Per qualitat. Per proximitat. Per servei. Que em surti ben tendre, eh? Tranquil·la, que és de Girona i sortirà molt bona. Per confiança. Tene, torno a de Blanes. Per tu i pels teus. És clar que t'agradarà, és ecològic. Posa bacallà en samfaina amb una miqueta de sucre. Vinga, guapa. Vine al mercat. Mercat de la Independència. Compra'm el cor. El Mercat de la Independència patrocina aquest espai. Ai, burra, tu sempre igual, eh? Voltes i voltes, braç hidràulic amunt, braç hidràulic avall... No m'estranya que sempre estiguis traient fum. Hola, què tal? No l'estava insultant, eh? Quan li dic lo de la burra és que era com es coneixia la màquina de vapor que alimentava el lloc on ens trobem, aquesta antiga fàbrica tèxtil que avui és el Museu de la Ciència i la Tecnologia de Catalunya, que estem a Terrassa. Aquest era el funcionament, eh? La roda amb la corretja de transmissió, que és la que alimentava la nau on es teixien doncs, la majoria de roba que es feia per la gent de Catalunya, de molt més altres llocs. De fet, si us fixeu, la corretja de transmissió va per la part superior i després continuava fins a l'altre extrem, i anàvem aquí, al que era la zona de treball. Aquí és on es teixia tot, i és el que volem fer la gent del unmón.cat. Nosaltres ja sabeu que també ens agrada teixir, però teixir país, i ho farem en companyia dels companys de Canal Terrassa. Avui estic molt content perquè coneixeré a l'Oriol Carreras, i mireu, porto també una boina, bueno, una gorra. La qüestió és que li he de fer un homenatge, no? Comencem? Unmón.cat. Bona tarda, benvinguts un cop més a l'unmón.cat, avui acompanyat de l'Oriol Carreras de Canal Terrassa. Oriol, mira què porto. Oh, fixa't. Has portat la gorra? L'he portat. Que no boina, així. Que no boina, gorra, no, eh? No, no. Sempre t'hem dit home de la boina, sí. Però no ens deies mai que no, i a nosaltres ens feia gràcia. No, perquè no us tenia la cara. Que era més simpàtic. És gorra. És gorra, eh? Sí. Fixa't, però a més, estem aquí al Museu de la Ciència i la Tecnologia de Terrassa i gairebé també podríem anar caracteritzats com ells, no? Perquè fixa't aquí, ja estaríem allò ambientats d'època. Sí, sí, millor com els homes que no pas com les dones, eh? Perquè jo un monyo ho tinc complicat. Però bé, en fi, sí, estem aquí al Museu de la Ciència i la Tècnica, descobrirem moltes coses, donarem a conèixer moltes coses i jo crec que quedareu encantats, igual que vosaltres, des de casa, de la fira modernista que tenim aquí a Terrassa, eh? Que és esplèndida, excel·lent. Estarem en companyia de l'Oriol Carreras, però també estarem en companyia d'un altre dels teus companys, que, de fet, aquí darrere nostre hi ha molts vehicles, hi ha moltes màquines, hi ha molta història. Sí. I ell, concretament, està en la reproducció d'una d'aquestes peces d'història. Crec que va ser el primer vehicle que es va enlairar. Sí, senyor. Raimon Sastre, és així. Estàs al costat d'una reproducció del que va ser el primer avió de la història de la humanitat. Doncs sí, aquí, com que ens agrada ensenyar les joies ja només d'entrada, us ensenyo la Flyer 1, la primera màquina motor que va volar. La van inventar, evidentment, els germans Wright. I, si em permeteu, us explico la història. Ens situem el 17 de desembre de 1903, els germans fan 4 intents, Orville fa el primer d'aquests 4 intents, vola 37 metres i dura 12 segons al vol. M'imagino que el germà també tenia ganes de competir, ell va fer l'última de les proves, i aquí sí que Wilbur es va endur la medalla d'or, va volar 260 metres i 59 segons. Doncs aquí es va donar el tret de sortida de tot el que ens poden ensenyar aquí al Museu de la Ciència, que també passa, per exemple, de conèixer els vehicles que podem veure des d'un Renault 4 fins als nous cotxes elèctrics, i també repassarem, entre altres, la col·lecció de Montesa i, fins i tot, els grans fanàtics de l'electrònica podrem veure l'evolució de l'Apple. Moltes gràcies, Raimon. Avui tenim un programa farcit de continguts. Com sempre, farem un programa de gorra, no? Ai. He volgut fer un acudit, però la gent de l'humor.cat ho farà segur millor que jo. Secció que tindrem avui, com sempre, amb el Jaume Borja. El cartell que us he mostrat fa uns moments, doncs tindrem una persona que no només té un cartell, sinó molts altres instruments relacionats amb el museu, amb el que seria
amb el que es podria fer, vaja, un museu del cinema. Serà la nostra secció dels apassionats. I com no podia ser també d'una altra manera, nosaltres tenim les nostres visites arreu de Catalunya, des de Terrassa cap a una altra localització. Cap a on anirem avui? Doncs anirem cap a Girona, perquè allà que tenien el Joc de Trons, doncs ja ha passat cap a una altra cosa. Em sembla que ara se'n van cap a Temps de Flors. Que si Joc de Trons, que si Temps de Flors, que si Joc de Flors, gairebé podríem fer aquí un matxembrat entre una cosa i una altra. Allà tenim la nostra companya de televisió de Girona, l'Alba Martínez, a qui li hauria de preguntar si la Guàrdia de la Nit encara està patrullant Girona o ja han marxat una mica cap a casa seva. Bona tarda, Pere. Doncs els personatges de Joc de Trons ja han marxat, tot i que jo posaria la mà al foc, que segurament n'hi ha algun per aquí amagat, que s'ha quedat perquè vol veure amb els seus propis ulls lo bonica que està la ciutat avui, que comença aquest festival de Temps de Flors. I què és Temps de Flors? Doncs jo crec que avui s'obren les paraules i que el millor que podem fer és que m'acompanyeu en aquest passeig que estic fent avui per aquest pati. És un dels patis que està decorat en motiu d'aquest festival. I és que, atenció, perquè en total s'han preparat fins a 179 decoracions florals que a partir d'avui i al llarg dels propers 9 dies es poden visitar arreu de la ciutat. Atenció també, perquè fa només unes hores que s'ha inaugurat aquest 61è Festival de Temps de Flors i us hem de dir que des de primera hora gironins i també visitants ja han sortit al carrer i han omplert de gom a gom Girona perquè han volgut viure i també han volgut veure aquest primer dia del festival. Precisament això és el que farem nosaltres avui al llarg de tot aquest programa. Volem viure i volem veure totes les novetats i tots els secrets d'aquest festival de Temps de Flors. Com us dèiem, doncs som al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, o que és el mateix, el vapor Aymerich Amat i Jové, perquè això abans era una fàbrica, i si no, qui ens ho dirà i ens ho confirmarà és en Domènec Ferran, director dels Museus de Terrassa. Domènec, què tal, com estàs? Bona tarda. Molt bé, bona tarda. És cert, no? Això era una fàbrica. És cert. De totes formes, el vapor era un espai on moltes vegades hi habitaven diverses fàbriques i diverses naus, que s'aprofitaven de l'energia del vapor d'una fàbrica, d'una burra, d'un material que a través de la xamaneia feia anar tots els engranatges de diverses fàbriques. En aquest cas, Aymerich Amat i Jové era una fàbrica, però habitualment els vapors donaven energia a diverses fàbriques. Podríem dir que era el cor de... El cor de les fàbriques. Ho hem vist amb unes fotografies, sí. Ara només arrencar el programa, aquestes imatges de diferents punts del que és aquesta antiga fàbrica textil. Que no sé cap on anava tot el que es fabricava cap aquí. Aquí es fabricava bàsicament de llana, tèxtil de llana, i s'exportava a la resta d'Espanya i en alguns determinats casos doncs, cap a Europa o cap al centre d'Europa, però bàsicament anava a la resta d'Espanya. Escolta, i quantes hores es treballava aquí? Perquè sé que bueno, no hi havia descans, eh? Aviam, no hi havia cap legislació clara que ho regulés. Es treballava aproximadament ben bé, diuen que unes 12 hores, Aquestes 12 hores podien ser doncs, super cansines i super esgotadores pels treballadors, però, a part de que es treballaven 12 hores, també treballaven nens, treballaven dones en hores intempestives. Home, s'ha documentat a través d'alguna fotografia i d'algun text que hi podia haver nens de ben bé 10 o 12 anys. No sé si se m'ha sentit a mi abans fer el... Però sí, que, clar, sí. 12 hores, i a més amb aquestes condicions, canalla i closa... Que tu estàs jo acostumat no sé... a treballar 2 hores. Sí. I menys, si no, pogués. I l'hora del bocata no existia. Clar, clar. Però, clar, un pensa, dic... És curiós, no?, amb el que devia ser les condicions de feina, i al mateix temps, arquitectònicament, aquest lloc, contemplativament, és molt agraït de veure. Sí. Clar, no té res a veure, no té res a veure el que veus ara amb el que era llavors. Pensa-te'l ple de pols, ple de fum, brut, amb un soroll horrorós. Es posaven borres de llana a les orelles perquè no aguantaven el soroll que feia aquí. Tot això ple de talers... Era estrident. I perquè ara aquí ens sentim ressonar i tot. Pols, brutícia, fum,
i tot això encalat, que era blanc, no era amb el meu vist, i realment doncs, amb una imatge molt diferent de la que agradablement veiem ara. De fet, aquella època, perdona, Pere, sí, no aquella època a Terrassa es deia que respirava fum, era una ciutat gris. La ciutat del fum. La ciutat del fum, a part de les xemeneies, també pels propis fàbriques, pels propis vapors, que també desprenien doncs, aquesta grisor i aquest fum. I devia treballar aquí pràcticament quina quantitat de la població, perquè per les dimensions de la nau podríem encabir aviam, aquestes fàbriques, persones? Aquestes fàbriques van tenir diverses etapes i en el seu màxim, diguem-ne, etapa de màxim funcionament hi podien treballar tranquil·lament 1.000 persones. Totes a Terrassa? No. No, no, no. Les primeres emigracions del segle XIX amb les, que venien a treballar el tèxtil llaner de Terrassa provenien de la comarca de Catalunya, però després ja van arribar allà els migratòries de la resta d'Espanya, pràcticament de tot arreu. Aquestes són imatges de l'exterior del recinte on ens trobem, d'aquesta fàbrica tèxtil, d'aquest ara museu de la tècnica i de la ciència, que va patir la seva pròpia evolució. No? Aquí va començar amb les màquines de vapor, que això és la sala, de fet, on hem arrencat el programa, que hem d'explicar que és una reproducció d'una que no era la genuïna que hi havia aquí en aquesta fàbrica. No? Era diferent. Aquesta ve de Barcelona i la tenim aquí per les visites. Sí, he fet els deures abans de venir aquí al programa. I després, el vapor durant quant temps va funcionar? El vapor va funcionar fins als anys 70, en què, mica en mica, van anar tancant seccions i es van anar transformant, però pràcticament va funcionar fins als anys 70. I ja va des del 1905 fins a més o menys als anys 70. Déu-n'hi-do. Amb els canvis, primer l'electrificació, que això ja va representar un gran canvi en el funcionament de la fàbrica, i després l'especialització amb les matèries, que mica en mica també es va anar portant a terme i va anar canviant i transformant la fàbrica, i també el nombre de treballadors i les regulacions socials i de benestar dels treballadors, gràcies a Déu, doncs es van anar millorant i després sí que ja es va aconseguir les 8 hores després de moltes lluites i es va aconseguir doncs, que l'edat laboral d'entrar en una fàbrica fos a partir dels 14 anys. Que hem vist en aquestes imatges les voltes del sostre, no? De la taula, que són espectaculars. O sigui, sembla un pàrquing de platets voladors, una miqueta. Sí, moltes vegades diem que aquesta és l'arquitectura gòtica contemporània de Terrassa. De fet, es van inventar aquest sistema, era un sistema a través d'un pilars de fosa de ferro, sí. I aquestes voltes, a la catalana, que es diuen, que tenen 3 o 4 plecs de maó posats de manera diferent i que tenen una consistència molt important, pesen poc, són econòmics de construir i, diguem-ne, tenen tots els avantatges que havien de tenir per fer la funció que havien de fer, que era, doncs, funcionar a la fàbrica. I donar llum, no?, d'alguna manera. Donar llum, donar una certa, diguem-ne, respirabilitat a la nau, perquè avui dia estan tots tancats aquests vidres, però normalment aquestes finestres es podien obrir i hi havia una mica de circulació. I es poden visitar, eh? Sí, i entenc pel que heu explicat que aquesta no era l'única, evidentment, de fàbrica, si era la ciutat del fum. Devia haver-hi... Quina quantitat va arribar a tenir? Aproximadament a principis de segle XX, que és més o menys el que correspondria al període aquest del modernisme, o finals del segle XX, principis del segle XX, hi podia haver tranquil·lament una trentena, quarantena de vapors. El que no vol dir que hi haguessin centenars de fàbriques i centenars d'empreses que treballaven acollides en molts d'aquests vapors. I a dia d'avui aquest espai s'ha transformat, perquè estem en un museu que hi podem contemplar la part de la història tèxtil, però també moltes altres coses, moltes altres elements relacionats amb el que era l'època modernista, podem dir. Exacte. Sí, avui dia bueno, es va transformar la fàbrica, quan van tancar hi va haver un perill bastant imminent de que anés a terra, perquè això, diguem-ne, està en ple centre de Terrassa, a la Rambla, hi havia certes immobiliàries que ja estaven pressionant per poder fer pisos aquí. Per una sèrie de persones interessades en la matèria i des de l'Ajuntament i també, finalment, des de la Generalitat, es va adquirir l'edifici i va ser la sort que es va tenir que es pogués salvar. El contingut actual de l'edifici és ciència i tècnica en general, i hi ha una part molt important, que és bueno, la màquina que heu vist, la màquina de vapor, la burra i tot el tema de la maquinària relacionada amb la tèxtil llaner, però avui dia acull la tira de col·leccions relacionades amb la ciència i la tècnica a Catalunya. Com dèiem, el Domènec Ferran és el director dels museus de Terrassa, és l'amo i senyor dels museus. Eh? És el director de directors. El director de directors, sense dubte. I amb tota la confiança, sempre vesteixes així? No, això és avui només. Ah, d'acord. És avui, és una vegada a l'any, que a Terrassa ja sabeu que ens transformem i que d'una manera o altra doncs, estem abocats a això, a vestir-nos simulant d'alguna manera o altra l'època del modernisme. I en aquest cas, de què vas caracteritzar? En aquest cas és un obrer, però una mica, diguem-ne, no de més baixa alcurni, és un obrer, diguem-ne, amb una certa... Ja t'ha anat bé, sí, no? Perquè la camisa blanca era... Sempre s'havia dit, no jo, les camises blanques sí. Eren dels que anaven per sobre les passarel·les de la fàbrica sí. I les camises blaves, no?, que eren bueno, dels obrers. Com que això és escollir missió entre mitja.
Molt bé. Anem a te viatge. Jo me l'he tret, però la gorra la portava i era una mica que podríem ser tots aquí treballadors, tots uns obrers. És veritat. Que seria de l'època. Però bueno, no... Home, jo no t'ho recomano, eh? No, està suant una mica i tot, eh? Sí. No, jo me l'anava a treure, però ja me la trauré després, si de cas, quan se m'assequi. Comparat amb el que suava en aquella època, això no és res, eh? Escolta, jo, per acabar, jo, per enllestir, deies això de les fàbriques, que hi havia moltes fàbriques abans. De fet, a Terrassa encara es conserven moltes xemeneies. Sí. Actualment se'n conserven 23. Aquestes xemeneies, algunes s'han inclòs dins d'alguna plaça o d'algun ambient urbà, d'altres estan incloses, com és el cas d'aquí, amb un antic vapor, i la quantitat de xemeneies que en algunes de les fotografies i en alguns dels textos de l'època doncs, es poden veure, podrien estar tranquil·lament parlant d'un centenar de xemeneies a l'època que fumejaven constantment, dia i nit, sobre les teulades i sobre la roba que les dones es tenien als terrats. Devia ser nit i nit, pràcticament. Sí, 24 hores. Sí. Aquestes pel·lícules en les quals del Manchester i totes aquestes coses angleses que es veu que aquest fum i tota aquesta història, segurament en aquella època era Terrassa era així. De fet, Sabadell se la coneix com la Manchester catalana, també per això, no? Però clar, com que estem a Terrassa no parlarem de Sabadell. No, evidentment, no en parlarem. No sé en quin moment per això va néixer aquesta rivalitat. No sé si també estarà en aquesta època jo en la que ens trobem, que coses... o ja és una cosa que ve de més enrere. Hi ha coses ancestrals. Que tu tens 40 fàbriques, jo en tinc 50. Clar, no, ara jo en faré una altra. És que Sabadell sempre vol tenir més, i Terrassa, escolta, Terrassa és Terrassa. Ja està. Bueno, un senyor jo no hauré de dir res, perquè, clar, em perdonareu els de Sabadell, però és que estic en inferioritat. Un senyor de Terrassa i un home de Sabadell, això sempre s'ha dit. Ja està tot dit. Els de Sabadell els haurem d'anar a fer. Tranquils, quan anem a fer un programa a Sabadell, tindreu el vostre torn de rèplica. Hi heu anat alguna vegada? Perquè no té coses, té més coses a Terrassa, està clar, està claríssim. El Sabadell ja ho sabeu, eh? Ens estan picant aquí. Escolta, m'estan fent senyals perquè m'han dit que hi ha una gent modernista de l'època. És que aquí passa, durant la fira, o sigui, es cola gent d'altres èpoques, el Domènec no, perquè és de la nostra, no? Però sí que es cola gent d'altres èpoques, i de fet el Raimon crec que està envoltat d'aquesta gent. Anem a veure el Raimon, que ens doni a conèixer doncs, aquesta gent que ha vingut al passat. Estem, abans us parlava de la Flyer, que possiblement sigui una de les joies de la corona, doncs ara entrem de ple a la Fira Modernista i ho fem amb la Núria Escudé, que és la presidenta de l'agrupació folklòrica Amunt i Crits, que, com podeu observar, van, evidentment, vestits i ambientats d'època, que és un dels elements més característics, evidentment, d'aquesta Fira Modernista. Parlem un moment amb la Núria. Núria, bona tarda. Hola, bona tarda. Comentem una miqueta, perquè aquesta Fira Modernista d'aquest any va dedicada al monobrer. A més, sabem que d'una fira a una altra dediqueu moltes hores, moltíssimes hores, a l'elaboració dels vestits. Per tant, la primera pregunta que t'haig de fer és, escolta'm, aquest vestit, quanta estona o quantes hores hi has dedicat? Moltes hores. Pensa que la majoria de vestits, si volem que siguin una mica verídics, una mica reals, doncs s'ha de buscar el mínim, no? El barret, el vestit, tot una mica adequat a l'època, no? Perquè, clar, també podries anar vestida de qualsevol indumentària, però es mira de fer que sigui de l'època. Això és molt important. Perquè després diguin que aquí no podem aconseguir coses grans. Aquí teniu la Núria, que va vestida d'època de senyora classe alta, veieu com amb moltíssima ornamentació, i aquest any, com dèiem, la Fira Modernista va dedicada al món obrer, i podríem dir que un dels representants és el Xavi Matas, que també ens acompanya. No sé si em pots descriure una mica la vestimenta, la que porta. Doncs, com veieu, doncs, el pantalón de pana, la faixa, l'armilla, la camisa, doncs una miqueta, doncs, podríem dir que no era el moment de treballar a la fàbrica, sinó que després sortien una miqueta ja doncs, per prendre el cafè o per trobar-se, doncs ja es posaven una mica així, ja una miqueta més guapos, no?, podríem dir. Però bueno, és així com anava en aquella època. Doncs veieu la roba de diumenge d'una dona de classe alta i la roba de diumenge del que seria una persona més del poble, un obrer, un treballador, els que s'arremanga la camisa. I anem, evidentment, a una part important del que havia de ser aquella societat, com són les institutrius. En aquest cas, tenim l'Alba Molina. Alba, bona tarda. Bona tarda. Com veieu, molt ben acompanyada, també, evidentment, complint la seva funció. Alba, explica'm una miqueta, vestit que portes. Explica'm-el. Jo porto, bueno, represento a la gent jove, realment, perquè en aquella època, si no estaves casada, tenies que anar d'una certa manera. Doncs vaig a institutriu amb els nens i, bueno, portem una faldilla. Vaig elegant, perquè realment no érem classe treballadora, però bueno, elegant, bàsicament.
Aquesta fira modernista està aconseguint una cosa, que és que pels carrers, si el temps ens acompanya, es poden barrejar i es veu molt bé aquestes dues classes. Perdona, vaig anar molt estona un moment a la Nuri perquè m'estic fixant molt amb el ventall que porta, sisplau, si el podem enfocar, perquè és d'aquells amb detall que segurament les persones amants del món dels ventalls hi disfrutaran. Doncs bé, dit això, veieu una petita mostra del que els que veniu per aquí a Terrassa podreu trobar en aquesta 14a edició de la Fira Modernista. Moltes gràcies, Raimon, i nosaltres que continuem aquí amb el Domènec, amb el director de directors de museus d'aquí. Sense gorra, ja. Del Museu de Terrassa, eh? Del Museu de Terrassa, diguem-ho així. S'ho mereix, que li diguis. Sí, home. Bueno, escolta, Domènec, estem veient ja que ha començat a entrar gent, perquè, de fet, a les 4, just quan hem començat el programa, doncs s'han obert les portes al museu. De fet, hem de dir que aquests dies de Fira Modernista, doncs l'entrada és gratuïta, i tant dissabte com demà diumenge, doncs rebrà visites. Què és el que més agrada d'aquí al museu? Què és el que crida l'atenció del visitant? Ja sé que no ets el director del museu, no, després ja hi parlarem. El que sí que, la sensació de la gent quan arriba és l'espectacularitat de l'edifici. Se'n van amunt, eh? Sí, aquí, les voltes de les cobertes, que, bueno, es pot passejar i te pots mirar, i la mirada se'n va enlaire, directament se'n va enlaire. Després, entres amb els detalls, et vas perdent pels racons, però la mirada és l'edifici, està clar. Aquesta gran catedral arquitectònica de Lluís Mongonill, doncs crida molt, molt l'atenció des de dintre. Des de fora, per Terrassa, havia passat molt desapercebuda fins que no es va descobrir, fins que no es va restaurar, no ho vam descobrir els propis terrassencs, doncs el que hi havia dintre, de veritat. Doncs avui l'ensenyarem i força. Domènec, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per venir aquí amb nosaltres, per donar aquests detalls, i t'esperem en una altra ocasió. Molt bé, com vulgueu. Gràcies per estar aquí amb nosaltres a l'Unbonbocat. Com vulgueu, bona Fira Modernista i endavant. Igualment. I des de casa, fixeu-vos ara, molta atenció a les imatges que us posem. Us hem explicat que les màquines de vapor doncs, eren el cor de la Catalunya industrial de finals del segle XIX i principis del XX, però poca gent sap que també van donar origen a un mite que no prové precisament del Mississipi, sinó de molt més a prop. Concretament, prové de les Terres de l'Ebre. El transport de mercaderies pel riu Ebre ha sigut una constant al llarg dels segles fins al final de la dècada dels anys 20. L'últim exponent d'aquella tradició, el vapor Anita, va deixar de navegar condemnat al desús per la modernització de les carreteres i l'entrada en funcionament d'altres mitjans de transport, com el carrilet. La petja que va deixar l'Anit al territori ha acabat generant una aura de nostàlgia que l'han transformat en un referent a la zona. Aquestes setmanes se n'ha commemorat el centenari de l'avarament i això ha motivat diversos actes de record. El darrer episodi de tot un període, que era el període de la navegabilitat per l'Ebre amb vapors, i el vapor Anit doncs, va ser l'últim exemple, l'últim exponent, i d'aquí una mica doncs, este aspecte mític que s'ha mantingut amb els anys i que avui en dia encara per a molta gent és un fet molt present. El vapor va ser construït al taller Sales, a Tortosa, en un temps de 5 mesos. Tenia una llargada de 32 metres i una amplada de 5 i inicialment era impulsat amb la potència d'un motor de llenya i una caldera de 55 cavalls de vapor. Podia transportar 300 persones i 800 sacs d'arròs. Per batejar el vaixell, el cap de la nissaga va triar el nom de la seva dona, Anna Roca. En aquella època, estem parlant doncs això, a principis del segle XX, encara hi havia aquesta tradició de que els pobles riberencs del Delta i amb Amposta i amb Tortosa, l'únic punt de contacte que tenien de transport. Quan ja no va poder competir més amb els nous transports de l'època, el van ancorar a l'illa de Gràcia, a Deltebre, i va quedar en desús. Una riuada a l'octubre de 1937 va provocar que s'afonés, on encara avui continua abraçant l'aigua de l'Ebre. Arriba la Fira del Mar i del Medi Ambient a Vilanova i la Geltrú. Blau Verd et convida a gaudir del mar i a compartir el missatge d'un futur més verd i sostenible. Reserva't els dies 7 i 8 de maig per visitar i participar en totes les activitats organitzades en el marc de la Fira. Els dies 7 i 8 de maig, apunta't al canvi. Fira del Mar i del Medi Ambient a Vilanova i la Geltrú.
Seguim en directe aquí a l'Unmón.cat, acompanyats de l'home de la gorra, sense la seva gorra. Sí, sí. Què tal? On te l'has deixat? La tens ben guardada? Sí, ben guardada, sí, tens ben posada la contrasenya? Clar. Home, només faltaria. És que no m'enfio massa. Avui és el Dia Mundial de la Contrasenya. Sí, sí, no sé qui s'ho inventa, però és cert. Avui és el Dia Mundial de la Contrasenya. Està molt bé. És una cosa... No sé si tu... Com és la teva? Home, la meva és Oriol Carreras, però amb tot, eh? Oriol Carreras 2016. Bueno, ara que dius davant de tot Catalunya, no, clar, la vull de canviar. Bueno, fas una més complicada, 1, 2, 3, 4, 5, 6... És un pal, eh? No, funciona. Però posa al revés. Clar. Ah, està bé, està bé. Està molt bé. L'hauràs de canviar, també. Sí, sí, sí. Però és un pal quan et diu que caduca, que llavors has de pensar una altra contrasenya. Constantment, i aquella pregunta clau que... Exacte. Tot això és perquè, mira, perquè és avui el Dia Mundial de la Contrasenya, i pensem, home... A mi qui m'agradaria mirar pel forat del pany? Home. Saps? Jo dic, a qui m'agradaria colar-me i veure, ostres, mira, ara he pogut accedir en els seus records més íntims. A mi, de la directora. La directora? Sí, la Glòria. La Glòria? A mi m'agradaria, sí. No sé, què ens haurà dit la gent? Ah. Vosaltres, a qui us agradaria espiar? Ja, mira. Sí, sí, diuen que el mòbil és la nova finestra indiscreta. De fet, jo mateix he tingut que canviar les contrasenyes de tots aquests mòbils perquè tothom volia veure les meves fotos íntimes, i no cal. A vosaltres us agrada espiar pel forat del pany? Pues no en tinc ni idea, nen, a qui vull espiar. Una veïna? No, em sembla que ningú. Algun polític? Bueno, el Mariano Rajoy, aviam quina vida porta. Vols que aplicar amb la gent? Una veïna, no fotis, una veïna, ve l'home i t'escalfa. A governo. Ostres, està molt lleig espiar. Sí? Sí, no. Ningú? No. Les 5... A les 5 arribaré... Estem espiant. 10, jo? Doncs un quart de 6. Vale, perfecte. Molt bé, si poguessis espiar algú, a qui t'agradaria espiar? Ostres. Posem a l'Obama, perquè així sabríem els secrets. Aquestes són les respostes que s'ha trobat el nostre company de televisió del Berguedà, el Manel Medina. Sí. És un indiscret, eh? No, totalment, totalment. I vosaltres què respondríeu en aquesta pregunta? Que vosaltres, a qui us agradaria espiar, si tinguéssiu allò l'oportunitat? A mi? És que és una llista molt llarga, eh? No l'acabaríem. Home, sí. Per algú. Mira, algú. Home, jo et diré noms. Destapa't. Jo, mira, jo Natalie Portman, em sap greu, jo t'espiaria. Michelle Jané, em sap molt greu. Home. Ella, més números que ens escolti que la Natalie Portman. Fins i tot jo, també, eh? Sí, no? Sí, no, aquí estaríem, aquí sí. Estaríem d'acord amb molta altra gent. I ell es deixaria espiar, també, eh? Sí? Jo crec que sí, els agrada, els agrada. Ai, bueno, són famosos. Home, clar, ja ho tenen. A tu també ens agrada que ens espiïn, no? Home. Una mica. A mi no m'han espiat massa, eh? A tu potser sí, eh? Però a mi no massa, a mi no massa. En tot cas, vosaltres ens podeu enviar les vostres respostes, com sempre, a través de les xarxes socials. Facebook, Twitter, Instagram, recordeu, a qui us agradaria espiar i, sobretot, exacte, per què? Sobretot el per què. Sí, sobretot el per què. Volem saber-ho. I la resposta que més ens agradi, doncs, serà de la persona afortunada que s'emportarà el lot de productes que cada cap de setmana regalem la gent de l'Unmón.cat. Sí, fixa't, hi ha persones que ja ens han respost. Ah, sí? Fixa't, el Sam. Què diuen? El Sam, fixa't, eh? És bastant... Diuen? No és tan pervertit en aquest cas com nosaltres. Pobres de nosaltres, quines coses anem a dir. No parla per tu, eh? Sí. Mira, a mi m'agradaria espiar les cuineres, però de les monges de clausura per conèixer molts guisats i trucs centenaris. Ah, bueno. És una persona amb criteri, amb objectiu. Sí, sí. Perquè cuina molt bé, les monges. Sí, ai, m'he oblidat de dir-te una persona més que espiaria. A qui? L'Alba Martínez. Home. De Televisió de Girona. Home. Alba, no sé si et sents molt espiada ara mateix. Home, doncs una mica espiada sí que m'hi sento amb aquesta càmera que porta tota la tarda perseguint-me per aquí, pels patis de Girona. Però com que és per una bona causa, i és perquè us pugui explicar com estan en aquest primer dia de Temps de Flors, li deixo passar. I qui millor per explicar-me com estan en aquest primer dia de Temps de Flors que la Montse Galí, que la tinc aquí al costat. Ella és portaveu de l'Associació Amics de les Flors de Girona. Montse, molt bona tarda i gràcies per estar aquí, perquè sabem que estàs molt enfeinada. Molt. Perdoneu. Enfeinada i sense veu. Ja sense veu, eh? Com ha anat? Com ha anat aquests dies? Perquè nosaltres hem vist durant tota la setmana que ja s'estava preparant aquests ornaments, però tu ara ens comentaves que no és feina d'una setmana. No, Temps de Flors no és una setmana. És una setmana de feina intensa, de preparació dels projectes, in situ. Però això empalma d'un any per l'altre. Nosaltres, ara que veiem aquesta edició, tanquem comptes, tanquem números i ja comencem amb la següent. O sigui, no és una cosa que sembla que surt de generació espontània, no. Aquí darrere hi ha la feina de molta gent perseverant, constant, que ha estat tot l'any pendent d'això. Tenim el suport de l'Ajuntament, però hi ha tota aquesta moguda de voluntaris que estem treballant per això. Que de fet va sortir per quatre senyores que tenien interès per les plantetes i s'ha convertit en aquest monstre.
Saps què vull dir? Això vol dir que anem fent bé, vaja. Clar, perquè hem de dir que la Montse ja porta 40 anys al capdavant d'aquesta associació. Explica'ns una mica com es va crear aquest festival, que ara està consolidat. Bueno, de fet, és el que t'he dit abans, o sigui, quatre senyores que tenien afició per les plantes, va que presentem una planteta, que la flor que he cuidat tot l'any la vull presentar en el concurs, tal i qual, i va anar sortint això, i s'ha anat fent gran, perquè l'anecdòtic d'aquest tema és que quan vens a fer temps de flors, com a treballador, com a voluntari, mai renuncies. O sigui, per això es va fent gran el nombre de voluntaris que participin. I això m'imagino que també passa amb els visitants, que quan venen una vegada tenen ganes de tornar perquè veuen el que hi ha fet. I suposo que capten l'esperit d'aquest sentiment, perquè tot això és qüestió de sentiments. Vull dir, la gent, nosaltres ens moguem per sentiments. Estimem Girona, estimem les flors i volem que això llueixi. Saps què vull dir? Jo a vegades tinc familiars i amics que em diuen, però Montse, va, tanta feinada i tant d'això, i que si d'això es diu, és que Girona s'ho mereix. Jo sempre contesto el mateix. Girona s'ho mereix, doncs mira endavant. Perquè jo ara aquí sóc com a cap visible, ara m'esteu entrevistant a mi, però penseu que aquí darrere, a l'associació, hi ha molta gent que treballa a l'associació concreta aquesta, però hi ha altres associacions, o sigui, som quatre associacions més l'Ajuntament, o sigui, que no estem parlant d'una cosa de poca monta, eh? Sens dubte, Montse, la tasca dels voluntaris és primordial perquè tot funcioni, i també hi han participat molts alumnes, cada vegada són més també les escoles que s'involucren en aquest projecte. Això és el que ens interessa a nosaltres, és que la Mainadeta pues, tinguin interès, i això pues, des de les escoles, i han agafat molt bé el rol, vull dir, ha sigut una iniciativa, de fet, i s'hi han ajuntat l'any passat, van fer, vull dir, una quantitat de mainada, i aquest any quasi s'ha duplicat. Vull dir que és això que agafen afició. Jo ahir fent el meu espai van venir filles i fills de noies que treballaven i senyors que treballaven amb mi, i quan se'n van anar em van venir i em diu, Montse, l'any que ve podem venir nosaltres a ajudar? Jo dic, oi tant que podeu venir, però prepararem un espai per vosaltres perquè sigui assequible per ells. Però a mi el que m'encanta és l'interès que tenen, i que si veuen els grans com estem donant tot el que podem de nosaltres mateixos, ells també tenen que d'això. I predicar amb l'exemple és important. I ja et dic, i les escoles han donat una resposta increïble, increïble. És la il·lusió, el que et deia, la il·lusió, no hi ha més. Sens dubte, Temps de Flors enganxa tant els visitants com també els participants. Ja per acabar, què és el que té, més enllà de tot el que nosaltres veiem, tu que has estat aquí a l'associació, què té que enganxa tant i tant i tant? Jo dic que és qüestió de sentiment, o sigui, quan veus, o sigui, tu t'acosta un sacrifici de muntatge, de nit sense dormir, perquè tens, jo dic que ens enriguem amb els companys, perquè dèiem, tinc pànic escènic, perquè, és clar, quan tens que fer el muntatge, clar, pensa que la majoria de nosaltres som aficionats, entre cometes, vull dir que no, la professional la tenim relativa, no? I el voluntari, no tothom és professional de la foc, com podeu entendre, no tothom és florista, no? No n'hi haurien tants. I, és clar, quan veus que tens que fer un muntatge, que t'has embrancat amb una cosa, que després, quan la tens que fer, és quan ve el problema real, d'això es provaia. Després, quan ho veus fet, te gratifica tant que tu ja no ens en recordem. Passem Montse, doncs ens quedem amb aquesta conclusió. Temps de Flors enganxa, ja ho veieu, per part dels visitants i també de tots els participants. Moltes gràcies, Alba. I molt bonic tot això, Igual que el lloc on em trobo, tot i que li estic trobant una petita pega, perquè, mira, jo estic veient que molts cotxes, que fins i tot avions, que moltes motocicletes, però és que no trobo menjar, i ja és hora de berenar, i tinc gana, i no hi ha manera. Per sort, crec que això de ser a la xarxa té la sort que anem obrint finestres, no? Ara anem cap aquí, cap allà. Que veníem de Girona? Doncs ara ens anirem cap a Mataró, concretament a la Fira de Sant Ponç, on diuen que fan uns menjars artesans per llepar-se'n els dits. És un reportatge dels nostres companys d'MUTV, la televisió de Mataró i el Maresme. Un any més arriba la primavera i això significa que els millors productes artesanals, herbes, flors i tot tipus d'aliments beneficiosos per la salut es concentren a Mataró per la Fira de Sant Ponç. Enguany és la 36a edició d'aquesta fira, però els orígens venen de ben lluny. Tot i així, no estan gaire clars. Que sap per què se celebra la Fira de Sant Ponç? Pues sincerament no. Sé que és una diada que se celebra i que posa un mercat el dissabte i el diumenge, un cop a l'any, i no sé res més. La veritat és que no sabia d'on ve la fira aquesta, però bueno, avui ens hem enterat que hi havia i hem vingut a fer una volta. No tinc ni idea perquè se celebra, o sea, yo vengo cada año, pero ya...
Segons diuen els experts, Sant Ponç va arribar a Catalunya en un moment en què la població vivia en la misèria i estava emmalaltida. Per això, amb la seva saviesa va preparar diverses pòssimes amb herbes remeioses aconseguint reduir el dolor. Això data del segle XVI, però molt abans, des de l'època romana, els herbolaris ja reservaven un dia per vendre els seus productes. Amb els anys s'han anat incorporant diferents elaboracions artesanes bones per la salut. Portem aromàtica, portem citronela, planta antimosquit i... Bueno, també portem ara que està molt de moda l'hort urbà, que la gent cada vegada pues, planta més una tomaquera, unes virgínies. Nosaltres el que fem és el que era la recepta tradicional, que només porta l'aigua per desfer el sucre i després el producte, i llavors és anar fent la caramelització molt a poc, en foc molt lent. Tenim un petit obrador que treballem nosaltres setmanalment, cada producte, i cada setmana sortim a vendre en diferents fires i mercats. Gràcies a la Fira de Sant Ponç, tots els herbolaris tenen la seva cita marcada al calendari, una jornada que també serveix per donar a conèixer les propietats curatives de les plantes. Hi ha molta gent que ja és molt conscient del que és el benefici de l'aloe, vale? I bueno, sí, a la fira doncs, és els clients que ja en tenien i jo, lògicament, donar a conèixer sempre, no? a la persona que no ho sap o no el coneix, el que tipus de producte. Home, jo sóc bastant nova en tema fires, però ara realment, durant aquest temps, és l'època, no? de les fires de Sant Ponç, les fires remeieres i tot això, i és la fira on es ven més herba. La tradició diu que per Sant Ponç cal netejar bé la casa i col·locar una planta aromàtica o amb propietats curatives sota el llit per mantenir la bona salut. Així que, per si de cas, jo agafo aquesta farigola i me l'emporto sota el meu llit. Mireu què tenim aquí. A simple vista diríeu, és una bicicleta. No, error. I, de fet, l'Àritz Ferrando ens corregirà, perquè és el responsable de Víter, que ara ens explicarà què és. No és una bicicleta, que no? No, exacte. És el precursor de la bici, eh? És el velocípeda, de l'any... Com? Velocípeda. Velocípeda. Sona a la prehistòria, això, eh? Sí, sí, és de l'any 1862. És una rèplica, no és original, Però és el que va donar peu a la bicicleta moderna. Abans de la bicicleta moderna va venir això, I, de fet, abans d'això va haver-hi aquella bici sense pedals, aquella bici de fusta, que justament l'any que ve farem els 200 anys d'aquesta bici, que va ser la primera, la Dresiana. Imagina't, la gent d'abans s'atrevien més, amb el tema de les bicicletes, a muntar amb aquesta bicicleta, que no és gens fàcil. Però, escolta, explica'ns això, què és el Víter? Sí, el Víter és una entitat que vol és promoure l'ús de la bici. Un vehicle molt antic, però que té molt de futur, Pensem que encara els propers 100 anys seguirem veient bicicletes, perquè té tants avantatges que té. I justament, precisament, el que volem és celebrar tot això amb un monument a la bicicleta. Molt bé. Tenim a Terrassa la plaça de la bicicleta, però li falta un monument. I per això hem començat una campanya de micromecenatge per fer una escultura d'un escultor local, que és el Joan Martínez, de ferro, de 8 metres d'alçada, que es vegi molt. Aquí tenim una rèplica, del sí, que seria. Sí, exacte, sí, aquesta és la maqueta. I ara doncs, hem fet molts bons de 5 euros perquè molta gent pugui participar, que sigui un projecte popular finançat per la gent que s'estima la bici, que vol més bicis a la ciutat. Sens dubte. El que hem de dir és que Terrassa doncs, recolza la bicicleta i aquí en tenim un clar exemple. I, per tant, que tothom col·labori amb aquest micromecenatge i que tingui aquest monument aquí a la ciutat. Doncs, Àritz, moltíssimes gràcies per venir. A vosaltres. Marxaràs a muntat aquí o no? No ho sé, m'ho pensaré. Perquè si ens has de donar un moment televisiu, ara és el moment, No, prefereixo no arriscar-me, que ens l'han deixat, que torni sencera. En tot cas, molt bona fira modernista. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres seguim parlant de la fira modernista, donarem més detalls. Concretament ho farem amb l'Amadeu Aguado, que és el tinent alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat. Crec que ho he dit tot. Bona tarda. Bona tarda. I amb la Núria Escudé, comissionada de la Fira Modernista. Què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Primer de tot, què té aquesta Fira Modernista? Jo ja ho sé, Jo ja sé la resposta, però ho pregunto perquè ho puguin explicar. Però què té aquesta Fira Modernista que agradi tant, no només a la gent de Terrassa, sinó arreu? Són molts elements, són molts punts atractius, no? És un viatge al passat, amb uns elements molt patrimonials pel que fa a la ciutat, posant en valor el modernisme, posant en valor doncs, la gastronomia, posant en valor la festa, la cultura... Són diverses coses, no? Clar, i sobretot la col·laboració de la gent de la ciutat, sí. No? Jo crec que el que passa, a vegada que passa els anys, la gent, els ciutadans de Terrassa, s'impliquen més. I això és molt important, perquè s'han fet la festa seva. Llavors, que tots els ciutadans s'impliquin, doncs, participin, organitzin coses, doncs crec que és això l'important, no? I això és perquè ens la sentim nostra.
Sí, sí, i això és veritat, perquè els dies previs hi ha com una sèrie de neguit, allò en plan que no, encara no tinc el vestit, però sí que hem de dir que durant l'any doncs, hi ha tota una sèrie de tallers per confeccionar doncs, el mateix el vestit, no? Per poder anar doncs, engalanat, diguéssim, durant aquesta fira modernista. Però, clar, vestits molt com el que portes tu, Núria, no se'n veuen masses en aquest any, perquè està dedicat a la classe obrera. I la gent busca molt la temàtica, també, a vegades. No? Diuen, ostres, com anaven abans? Investiguen una miqueta, no? Bé, el fet de que d'uns anys ençà, a la Fira Modernista, quan la finalitzem, diem quin serà el motiu de la Fira de l'any vinent, fa que, durant, com molt bé deies, durant aquest any la gent tingui el xip posat, ja amb la base de la Fira Modernista, que ja és molt, molt de gruix de l'activitat, però amb aquest afegit innovador que va any rere any, i que ens doni l'oportunitat d'anar rumiant quin en farem. No? Uh-huh. I el risc també de fer la fira modernista al maig, cada dia un raig. Tot i que avui ha plogut, no ha plogut, estem veient imatges, de fet, d'aquest matí de la fira modernista, però tot i així, encara que plogui, la gent amb el paraigua surt al carrer, és una festa per sortir al carrer. Sí, sí, la veritat és que, de fet, el temps que ens fa no és un temps, diguem, el desitjable, uh-huh. però tampoc és un temps que hagi anul·lat massa cosa, és un temps que permet estar pel carrer, veure determinades activitats. Esperem que millori, evidentment, uh-huh. perquè estem més acostumats al bon temps, al sol, les flors volen sol, però també volen aigua, i per sí, això senyor. El maig cada dia un raig, i avui ens ha tocat l'aigua, esperem. Sí, sí. Però és veritat que, de moment, no... Home, no diguem, s'ha tingut en compte a l'hora de fer les activitats. Es poden desenvolupar moltes... fàcilment. De fet, cada any n'hi ha més d'activitats. Això és resultat doncs, això que dèiem, no? Que la gent col·labora i proposa, sobretot proposa, que això és molt important. La fira va començar fa 14 anys enrere, doncs amb una idea, i a partir d'ara la idea ja ha passat a mans dels ciutadans i ciutadanes i gent que col·labora, no? Això és força important, que les entitats també col·laborin i aportin el seu granet de sorra. Sí, sí, perquè totes les entitats, ja durant l'any, és el que deies tu, no? Estan rumiant a veure què poden fer, què poden variar, i, per exemple, la meva entitat, per exemple, doncs cada any veus que hi ha més gent que es vol acoplar, venir, i una miqueta miren exactament doncs, aquella època que hi havia, no? El vestit, miren de fer-lo més real, no? I això és important. I com deies tu, que aquest any és del món obrer, doncs nosaltres, vull dir, n'hi ha de tot, no? Vull dir que jo, per exemple, el dematí, per mi he quedat mullada, perquè, però veies que la gent sortia igual, encara que et mullessis, encara, perquè clar, els vestits els arrosseguem per terra, i a terra és quan està mullant, no? Però la gent surt igual. Jo crec que la il·lusió la tenim. I sempre pujant un graó, perquè en aquest cas, Amadeu, aquest any hi ha una novetat, i és que abans d'ahir, dijous, quan va començar la Fira Modernista, el tret de sortida, per dir-ho d'alguna manera, va tenir lloc als ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, no? Perquè es va batejar un comboi dedicat sí, al Lluís Moncunill. Lluís Moncunill. Lluís Moncunill, pel que ens veuen i ens escolten, va ser l'arquitecte, diguem-ne, insígnia d'aquest modernisme que gaudeix la ciutat. Va portar-hi un arc innovador dins el modernisme que es coneixia des de Gaudí amb la força que aquesta arquitectura irrompia el país. I és veritat, com deies, ahir fent un ferrocarrils de la Generalitat, diguem-ne, en plena connexió amb el metro del Vallès, doncs es va batejar aquest cowboy que porta per nom o Lluís Moncunill. És a dir, que molts terrassencs veuran arribar gent de fora de la nostra ciutat de la mà de Lluís Moncunill per mostrar el nostre patrimoni. Encara queden moltes coses a comentar de la Fira Modernista, no marxeu, perquè nosaltres hem de fer una connexió ara amb el Raimon, perquè, clar, estem comentant el tema de la bicicleta, però aleshores també doncs, comença a haver-hi algunes motos. I és el cas doncs, que el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya té una gran exposició de motos i hem dit, calla, aprofitem-ho, Raimon, explica'ns-ho. Doncs sí, estem aquí, com molt bé comentes, en aquesta exposició de motos Montesa. Això sí, ens acompanya el Joan Amate, que és president de l'escuderia Mats. Joan, bona tarda. Bona tarda. A veure, primer de tot, necessito que em comentis o que m'expliquis què és la Mats, què és aquesta escuderia. Sí, mira, la Mats és una secció, la secció del motor, que va néixer dintre del club de l'Atlètic l'any 69. Val? Va ser una de les primeres seccions, a part del hockey, que es va, diguem, integrar dintre del club, al costat de la de tenis i la de fronton. Val? Nosaltres ja t'hi portem des de l'any 69 dintre del club i hem fet doncs, diferents activitats, tant amb cotxes com amb motos. Per ressaltar una mica, et podria dir que l'any 72, amb Porsche, es havia anat a fer el Rally de Monte Carlo. I ara, últimament, els últims anys, els últims 39 anys, el que fem és un ral·li de regularitat de motos històriques. Doncs amb aquesta petita història, només em queda preguntar que, evidentment, Mats col·labora molt,
molt amb aquesta fira modernista aquí a Terrassa. Exactament, què és el que feu? Doncs des de la primera edició de la fira el que fem és organitzar una trobada de vehicles històrics, tant de cotxes com de motos. Demà matí, pel qui vulgui, tant a la Raval, a partir de 9:45 hi haurà les motos, i al final de la Rambla, davant de, o sigui, a la Rambla Sud, hi haurà tots els cotxes. Val? Anem a parlar, de fet, no anem a parlar, us vull ensenyar, aquí ens parlaràs el Joan, però us vull ensenyar una autèntica joia, o la joia en majúscules, d'aquesta exposició de Montesa. Ara us la podrem ensenyar, que és aquesta autèntica meravella que tenim aquí, que és la Montesa Impala. Aquells amants de les motos, allò com dirien, no fan falta presentacions, la Impala, però per aquells que som una mica més profans, digue'ns per què és tan buscada, tan desitjada, aquesta moto. Doncs mira, aquesta moto és tan popular que fins i tot ara mateix, si vas a Barcelona, en pots veure moltes rodant, diguem, i restaurades com aquesta. Realment la història d'aquest model és molt maco perquè, ara que parlem tant de màrqueting, als anys 62, els fabricants de l'Impala, el Pere Permanyer i el Francesc Voltó, se'ls va ocórrer fer una promoció i van enviar 3 prototips a Ciutat del Cap, sud d'Àfrica, i van fer 20.000 quilòmetres fins al Caire. 3 motos que van arribar perfectament. Vull dir que millor promoció no podia ser. Doncs ja ho sabeu, tots aquells que us acosteu a la Fira Modernista, podeu entrar aquí al Museu de la Ciència, podreu veure aquesta joia, aquesta Impala, desitjada per molts amants i moltes amants de les motos. Oriol, no sé si tu n'ets un d'aquests amants de les motos i t'agradaria tenir aquesta Impala. Home, sí que m'agradaria, però me la miraria, eh? De fet, jo havia anat amb una Vespino, però això ja seria una altra història. En tot cas, hem de dir que la Fira Modernista, i ho he de llegir perquè és molt llarg, això, el 2003 va ser considerada festa local d'interès turístic per la Generalitat de Catalunya, i a més a més, que ho tinc per aquí apuntat, va obtenir el 2010 el Premi Catalunya de Comunicació i Relacions Públiques, otorgat per l'Associació Catalana de Comunicació i Relacions Públiques i la Fundació per al Foment de la Comunicació i el Desenvolupament. Enteneu que això no podia dir de memòria, eh? Però escolta, això, clar, encara fa més gran aquesta fira, no? Sí, no, i esperem continuar fent-la gran. Volem que sigui la fira modernista de referència al país, de fet ja ho és, no? Uh-huh. Però volem que sigui encara més, incorporant més activitat, més empresa, més moviment, perquè pensem que val la pena. I buscant sempre nous espais, tot i que ja ocupa molts espais, no? Perquè la gent, clar, de fet surts al carrer, surts de casa al carrer, i ja et trobes alguna cosa de la Fira Modernista. Ara ja és impensable no trobar res de la Fira Modernista per la ciutat, no? Sí, de fet, la Fira Modernista s'estableix en els llocs on hi ha patrimoni modernista. O sigui, la FEM es desenvolupa allà on hi ha els edificis modernistes. Mm. Però és veritat que a vegades ens queda algun edifici modernista molt aïllat del gruix, però també s'està reactivant aquesta zona. I aquest any, per exemple, en tenim el vapor gros, ros, com a incorporació. A més, ens relaciona molt bé amb el tema del moviment obrer, doncs és un antic vapor industrial. No? Ara mateix estem veient imatges també de la Masia Freixa, no? On hi ha doncs, els oficis d'aleshores, que també això està molt bé, agrada molt a la mainada i també ajuda els pares a explicar doncs, a la mainada com era aquella època o com es treballava aquella època, no? Perquè sembla que tot ens vingués fet, i no, eh? Era molt laboriós, diguéssim, de fer, eh? Sí, no, i a més la canalla, cada vegada que ho veus, doncs s'interessen, i veus que expliquen, veus que miren, i jo crec que també és interessant doncs, que sàpiguen com es feia abans i com la gent ho treballava, no? Perquè, clar, ho troben tot fet, i realment abans no era això, vull dir que hi havia molta mà d'obra i molt treball, no? Uh-huh. I sí, inclús es pregunten si hi havia telèfons mòbils. Jo sé de canalla que ho preguntaven, eh? Eren modernistes, però no tant, eh? No tan modernistes. En cas, els telèfons que hi havia a casa es movien d'una casa a l'altra, però com a telèfon mòbil, com coneixem ara, no ho crec. Molt bé. En tot cas, ja ho sabeu, cada any doncs, hi ha aquesta fira modernista que sembla que s'ha buscat, com dèiem abans, sempre un tema, no? Això és un reclam, també, a l'hora doncs, perquè la gent s'hi sumi? Bé. És un reclam també afegit, això ho hem incorporat, si no recordo malament, aquest és el tercer any que ho fem. És, com deia abans, és la manera també d'incorporar noves idees, d'explorar nous espais. L'any passat ho fèiem amb Josep Uller, sí, senyor, que era el fundador del Molin Rouge, el terrassenc fundador del Molin Rouge, i això ens obria un àmbit del modernisme més festiu, més del món de l'espectacle. Aquest any ho fem al món de l'obrer,
veiem unes activitats afegides o dimensionades més cap a les manifestacions i reivindicacions de l'època. El primer any ho vam fer amb el pintor Vancells, una mica explorant la seva obra, i en definitiva el que fa és com una excusa, una bona excusa, aquest subtítol que d'alguna manera li posem no escrit a la fira, perquè puguem explorar nous àmbits, ser coneixedors de més coses del modernisme i també poder-les compartir amb la resta de la gent que ens visita. Ara sabeu que us preguntaré, no? Quin serà el tema de l'any vinent, però no ho direu, no ho direu, no ho direu, oi? No ho direu, ho mantindrem en secret. Esperarem demà al vespre, quan finalitzi la fira. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a Amadeu Aguado i Núria Escuder per ser aquí i molt bona fira. Nosaltres ara ens n'anem a connectar amb el Pere, perquè m'ha dit el Pere, m'ha dit el Pere Puig, que ha trobat un hipster del 1900. Jo no sé si hi havia hipsters. En tot cas, Pere, hi havia hipsters o no? La veritat, si hi havia un hipster al 1900, seria com la persona que m'acabo de trobar aquí en el museu. I crec que no és de les persones que van caracteritzades com les que hem conegut o coneixerem al llarg del programa. Fixeu-vos, és un dandy, està fins i tot amb aquesta barbeta, amb aquest bigoti que s'ha fet. És un home de veritat, és un home estàtua. Senyor hipster, senyor dandy... Que no em toques, raja, eh? Ui, quin mal tempo. Què passa? Home. Què tal? Com estem? Bé, molt bé. I vostè? Què jo tal? Jo crec que em sona remotament. Vostè no tindrà un germà que es diu Jaume Borges, així amb més barba? Doncs jo diria que vostè no l'he vist mai. No? Vol dir? No. Tu ets el Jaume, no? Vostè, Jaume, de què vas avui, Jaume? Va, t'has posat allò per guarnit per l'ocasió, no? Mira, és que m'ha fet molta il·lusió perquè, si em permets, faré una salutació avui, que no ho faig mai, eh? El meu barber de Barcelona, que es diu Ali, és l'habitual, però avui he anat a un altre lloc perquè estava en febre, la gent es posa malalta, i he anat a BRH Barbers, que et recomana que està molt prop de la redacció de la nostra xarxa de comunicació local. El Jaume, que s'ha fet la barba per aquesta ocasió, i nosaltres que el que hem fet és adaptar... No m'has dit si em queda bé o no? A tu tot et queda bé, Jaume. Sí, però segur que no estic... Et queda molt bé. Saps què queda molt bé, també? Aquest color sèpia així estranyat que tenim ara per portar-nos una mica més al passat. De fet, m'encanta. Això és un somni, perquè a mi... Fixa't, són personatges d'època. Saps? Jo em recordo hauríem més... de fer això del cinema mut i haurien de sortir les paraules. És que em recordava, això t'anava a dir, més que un hipster, em sento com un actor de cinema mut. El Jaume avui el tindrem així. No, no parlis, no diguis res més. El Jaume farà l'humor.cat avui així en silenci. Tot un repte per al Jaume, ja us ho puc assegurar. I al Jaume ja veieu que li encanta el cinema mut, li encantaria molts altres cinemes i li encantaria el personatge que presentem en els nostres apassionats d'avui. És una persona que té un taller amb uns estris de la història de cinema que, clar, la seva il·lusió seria que passessin a ser un museu interactiu. I aquesta persona tant de bo ho aconsegueixi, eh? Perquè tot el que té seria una llàstima que es perdés. És un reportatge dels nostres companys de Molins Televisió i Sònia Kerr. Geppetto, el personatge de Disney que donava vida als seus ninots. Per això els que coneixen a Josep Maria Queraltó el comparen amb aquest personatge, perquè ell el que fa és donar vida a les màquines. Vaja, millor dit, vostè la ressuscita. Sí, podríem dir que sí. Màquines que són mortes, que moltes han estat tirades, molt mal conservades, i aquella màquina, doncs jo la torno a muntar, la netejo, l'engrasso i procuro que funcioni. I això per què ho fa, Josep Maria? Això ho faig perquè jo m'estimo la mecànica i aquestes màquines, també, i respecto molt el qui les va inventar. La joia de la seva corona són les màquines, sens dubte, però sí que és cert que de tota la col·lecció relacionada amb el món audiovisual també destaca uns 6.000 cartells que té guardats, molt ben guardats, entre alguns. Aquests que tenim aquí darrere. Sí, aquests cartells, doncs mira, quan jo anava per les cabines a treure maquinària vella per posar maquinària nova, estaven molts d'aquests cartells penjats per les parets. Allò que feien els operadors, que els agradava tenir penjada el cartell de la pel·lícula que feien aquell diumenge o l'altre, o el que ve. I allà s'haurien quedat i s'haurien fet molt bé. Jo els he anat replegant, els he anat cuidant, planxant, i amb aquests cartells, doncs, també, clar, també els he agafat carinyo.
la màquina que més m'interessa i la que jo li dono més valor i que més m'estimo és aquesta, que és el cinematògraf dels germans Lumière. Aquests senyors doncs, van veure la màquina de cosir de la seva àvia i van veure aquelles dentetes que feien córrer la roba. Van dir, mira, això és quasi bé el secret de fer córrer la pel·lícula. Perquè el que hi ha a Vallbona de les Monges és un tast, només, de tot el que té aquí. Perquè quantes peces té? Aquí tenim unes 20.000 peces. I a Vallbona de les Monges n'hi ha unes 140. Aquí tenim un dibuix, amb aquesta portada d'aquest llibre, que això és representa la primera projecció que van fer els germans Lumière de la primera pel·lícula. Estic veient, amb les exposicions que he anat a fer per aquí i per allà, més de 42 exposicions, la gent mira, i clar, mira una peça, una màquina, una cosa, i passa de llarg que no entén de res. Però jo els crido. I dic, veieu, aquesta peça fa això, i fa allò, i aquí i allà. Comença a mirar, i com que l'entenen, llavors és una altra cosa, veus que posen una altra cara. I això és una de les coses que em va animar a mi a fer un museu. I llavors, és clar, com que aquestes peces parlen, perquè és que, a més, jo he après molt. I penso que els que venen al meu darrere també hi aprendran molt. Arriba la Fira del Mar i del Medi Ambient a Vilanova i la Geltrú. Blauert et convida a gaudir del mar i a compartir el missatge d'un futur més verd i sostenible. Reserva't els dies 7 i 8 de maig per visitar i participar en totes les activitats organitzades en el marc de la Fira. Els dies 7 i 8 de maig, apunta't al canvi. Fira del Mar i del Medi Ambient a Vilanova i la Geltrú. Jo estava dormint, vaig anar al llit, va trucar el telèfon, era el comissari de policia i em va dir, senyor alcalde, le hago saber que Franco ha muerto. Vale, molt bé. Ja està. La nostra parròquia va ser l'única de tot el bisbat que no va fer cap missa pel Franco. Vaig pensar que aquest malit personatge va morir al seu llit, tranquil. Contents perquè pensaven que s'acabava una època, però una mica temorís perquè no sabien què passaria. Llavors no sabíem si hi hauria un o dos anys, un temps de repressió més forta. Pintant el gris, els darrers anys del franquisme a Comarques. Tots els diumenges a les 10 de la nit. De setmana la cita esportiva la tens en joc. Els dissabtes, amb entrevistes en directe als grans protagonistes i els millors reportatges. I els diumenges, amb els resultats, les classificacions i les millors imatges de les lligues dels teus esports preferits. Aquest diumenge, Vilafranca i Muntanyesa es juguen ser el play-off descens. I ho fan en directe a la teva televisió de proximitat. Els vilafranquins cinquens entraran en zona de play-off si guanyen els de nou barris. La Munta, en canvi, té l'opció guanyant d'assegurar-se la quarta posició. Diumenge a 1:15, Vilafranca-Muntanyesa, el partidàs a Futbol en Joc. Para mí, las personas con problemas de salud mental son como crisálidas que van camino de convertirse en mariposas.
el programa d'entrevistes que els acompanya cada setmana. Jordi Mulet entrevista els 7 dies personatges rellevants del món de la política, la cultura, l'economia i la salut. 7 dies, tota l'actualitat nacional i internacional, cada setmana, a la teva televisió local. Ben trobats és històries de vida. Emocions. El que està de moda. Territori i tradicions. Espectacle. Compartir inquietuds. Trem pa i riure. El bon menjar i el bon beure. Ben trobats ets tu. I tu. I tu. I tu. I tu. Tots som ben trobats. De dilluns a divendres, de 10 a 12 del matí, ben trobats a la teva televisió de proximitat. Des del Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Abans doncs, comentàvem com era doncs, aquesta fàbrica, aquest vapor Aymerich, Amat i Jové. I ara tornem al present. Comentem doncs, tot el que s'hi pot trobar en aquest Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Clar, no ens donarà temps, però segurament algunes de les coses doncs, més destacades sí que ens donarà temps a comentar-les amb el director, en Jaume Perarnau. Què tal, com estem? Molt bé. Bona tarda, benvingut. Molt bé. Deia que no ens donaria temps, perquè clar, aquí hi ha molts espais ocupats en aquesta fàbrica, molt ben aprofitats, tots els racons, sí. I de fet, clar, amb exposicions que són permanents i altres que no ho són. Però explica'ns una mica, perquè, clar, aquesta fàbrica, aquest espai, dona per moltíssimes exposicions, però dona ganes, a vegades, de canviar les permanents per posar-ne de noves? Sí, sí, a vegades, doncs, quan hi ha exposicions permanents que tenen una durada, doncs, ja més llarga, doncs, sovint intentem anar-ho renovant. Les permanents són les que tenen més recorregut i, per tant, aquestes són les que costen més. Però sí que, en base a temporals, doncs, anem oferint una diversitat d'exposicions cada vegada més àmplia. I, per tant, hi ha moltíssima cosa per veure que, com deies, doncs, no ens l'acabarem. En una de les permanents, doncs, hi ha un espai dedicat al tèxtil. Sí. Avui és evident que parlarem d'aquest espai i que s'ha curat molt. És a dir, s'ha buscat fins al mínim detall, fins i tot, i d'aquí una estona, si tenim sort, ho veurem, organitzant visites teatralitzades, no? Recreant doncs, sí, com era aquella època i fent portar doncs, el visitant aquella època. No? Sí, aquí el Museu de la Ciència i la Tècnica va ser un dels primers museus que justament va començar a realitzar visites teatralitzades. Ja fa molts anys que es fan, i una d'aquestes doncs, visites teatralitzades, diguem la visita estrella, seria justament la visita en l'exposició del tèxtil. L'exposició del tèxtil perquè el que fa és recrear, a més de que les màquines funcionen i es pot veure les màquines en funcionament, doncs justament és recrear aquest ambient, aquesta relació del treballador amb la fàbrica i tota la part més humana, més social que hi havia. Uh-huh. I no és per dir-ho, no és perquè estiguem aquí i tinguem davant el director, però sí que és un museu que es fa agradar de veure, perquè hi ha museus que a l'entrada ja et tires com una mica enrere i, a més, la paraula museu ja et fa tirar una mica enrere, no? I aquest sembla ser que pel públic doncs no et fa tirar enrere, sinó més aviat endavant, eh? Sí, la paraula museu és cert que és una paraula doncs, antiga i que doncs, fa una mica de por, però sí que els museus moderns del segle XXI doncs, han de ser museus dinàmics, vius, no només amb les activitats que es fan dintre del museu, també activitats que es fan fora. És a dir, el museu no és només les quatre parets de l'edifici, sinó totes les activitats que s'hi fan, tots els projectes de recerca, tota la part de conservació de les col·leccions, etc. No? I, per tant, sí que aquí, doncs, a més, tenim l'avantatge respecte amb altres ofertes museístiques, de que el que aquí s'ensenya són coses que la pròpia gent que visita el museu ha viscut directe o indirectament, o que ha utilitzat, o que sap que el pare, que l'avi... Sí, que puguin reconèixer. Exacte, és un model d'identificar-se amb aquella col·lecció, amb aquella exposició, molt directe, i això també ho fa doncs, més agraït. Quins espais destacaríem? Per centrar una miqueta si n'hagués de destacar algun, jo diria que, per exemple, la part del tèxtil, l'exposició del tèxtil, doncs justament la singularitat de poder veure tot el procés complex que és poder fabricar un teixit
doncs, aquí s'explica i veure-ho en directe, doncs, com funciona la màquina i tocar-ho, doncs, això ho fa molt més entenedor. Hi ha tota la singularitat de veure una màquina de vapor funcionant, o també l'excepcionalitat de poder entrar amb la sala de calderes, la màquina de vapor, i poder entrar dins de la xamaneia. Doncs aquestes vivències que en diríem, doncs, singulars o úniques, doncs, és el que potser destacaria. Clar, dic això de tocar perquè és inevitable entrar aquí al museu, veure totes aquestes peces, ja sigui els cotxes, les motos, màquines, ordinadors antics, i s'ativar la mà, però no es poden tocar. No, nosaltres no toquem res, No, en els museus sempre hi ha aquell concepte antic que deia de no tocar, i efectivament, doncs, intentem que no es toquin, en la mesura de les possibilitats. També el tipus de material que tenim nosaltres, doncs, té les necessitats de conservació imprescindibles que ha de tenir, les mesures de seguretat que ha de tenir, per suposat, però són justament objectes que estan pensats per utilitzar. I aquesta és una altra diferència amb altres museus. Són objectes que es fabriquen, es pensen i es dissenyen, doncs, justament per ser utilitzats. Clar, hem anat veient cotxes, motos, com deia, no? Això és gràcies també a col·leccionistes, no? Sí. Que porten, doncs, el seu granet de sorra aquí al museu. Exacte, és una política de col·leccions, d'adquisicions de col·leccions, començada fa més de 30 anys, i que entre les adquisicions que pròpiament fa el museu, més els col·leccionistes i gent particular, anònima, que fa donació de cada un dels elements que tenien a casa seva o a la família, doncs aquí s'ha completat unes col·leccions de més de 20.000 objectes, tots, doncs... Es diu aviat, això. Es diu aviat, i que, doncs, mostren tota l'evolució tecnològica de Catalunya. Abans em comentava si donava ganes, doncs, de substituir algun d'aquests espais, no?, d'exposicions permanents. Clar, també heu de dir, doncs, a idees o a propostes que no? Llavors s'han de buscar espais potser fora, o...? Sí, és un tema d'espai, per descomptat, però també és un tema pressupostari, no ens en vas d'enganyar, Molt sovint, doncs, a vegades et va més de pressa el cap que les cames, que diríem, i a vegades, doncs, sí que les idees, la planificació del que es vol fer està més o menys definida, però també en funció de les necessitats de personal i de pressupost que té el propi museu, doncs hem de posar una mica a vegades el fre de mà. A més, s'utilitza, com deies, per tallers, per conferències, per presentacions, fins i tot. Exacte, Està obert a tot, pràcticament. El museu, doncs, justament el que fa és explicar aquestes exposicions, aquestes col·leccions, però també totes aquelles altres activitats que indirectament expliquen el mateix que expliquem en el museu. Tota la història de la ciència, de la tecnologia, de la societat industrial, tot què significa les innovacions tecnològiques a dia d'avui, amb els pros i contres que té, i, per tant, aquest és tot l'àmbit que fem que el museu sigui viu, que sigui dinàmic i que no sigui simplement unes exposicions. Estem parlant amb Jaume Pere Arnau, director del Manectec. Això de Manectec... Manectec és l'acrònim. És l'acrònim de Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. A Catalunya hi ha tres únics museus nacionals. Sempre es diu, tothom coneix el MENAC, que és el Museu Nacional d'Art de Catalunya. Però a vegades es confon, per això. A vegades es confon, i després hi ha dos museus nacionals més, que són el Museu d'Arqueologia, que és un de categoria nacional, i el nostre, que és Museu de Ciència i Tecnologia. I el logotip, aquesta, o com s'escriu, aquesta I majúscula? Això és un tema més de dissenyador, que ja fa molts anys es va dotar d'aquest acrònim, i amb aquesta figura de la M, que simula la M minúscula, una mica les voltes del museu... És que està molt ben pensat. Per això es va fer en minúscula, perquè les dues voltes de la M simbolitzés una mica, doncs, la singularitat de l'edifici on estem. A banda, doncs, d'anar-hi, doncs, pel teu propi peu en aquest museu, també està obert a les escoles. Per a les escoles és fantàstic, perquè és un treball a classe, no?, doncs, que poden dur a terme, ja sigui per l'energia, que és una de les exposicions permanents, o el tèxtil, o d'altres que es poden trobar aquí, no? Sí, nosaltres tot el que és la part pedagògica de les escoles és un pes molt important. Hem aconseguit, amb el llarg del temps, doncs, potser, doncs, especialitzant-nos, si es pot dir en aquesta paraula, en aquest tema, i sí que, a la vegada que hem anat creixent amb aquest públic, hem anat creixent també en públic general, en públic familiar, i a dia d'avui, doncs, ja estem una mica més de públic familiar que públic escolar. I, per tant, sí que la majoria d'escoles de Catalunya, totes una o altra, han passat per aquest museu, doncs, justament perquè tot el que s'explica des dels nivells més baixos fins al batxillerat es pot trobar, doncs, complementar el que s'explica a l'aula aquí. I una de les coses, com dèiem, que agrada més del museu, entre una d'elles, són aquestes visites teatralitzades, i nosaltres tenim la sort de connectar ara mateix amb el Raimon en directe per viure, almenys per una estona, com són aquestes visites teatralitzades en el món del tèxtil.
Doncs sí, anem a viure com és una d'aquestes visites teatralitzades. En comença una de seguida i, de fet, el que hem fet nosaltres és fer un petit desmuntatge per poder poder gaudir d'un d'aquests fragments, d'aquestes visites teatralitzades, que ara el nostre company podrà enfocar. Després parlarem amb dos actors. Serà una petita representació, 30 segons, un minut, perquè pugueu veure què és el que es trobarà el públic. He fet tard, però de veritat que no tornarà a passar. Teresa, tenim aquí una manera de fer. Saps que el tiempo es oro, oi? Sí, però és que ja sé que... Doncs amb tu estic perdent diners. Senyor Ramon, tinc molts més fills, sisplau. Teresa, és el tercer cop que arribes tard aquesta setmana, oi? Senyor Ramon, però és que tinc molts més fills i... Teresa, passa pel meu despatx. Senyor Ramon, sisplau, no pot... Senyor Ramon, sisplau, perdoni'm. Senyor Ramon, sisplau, perdoni'm, de veritat. Teresa, aquest no és el meu problema. Però és que he fet tard perquè tinc el meu fill molt malalt, sisplau. Tinc molts obrers que volen treballar en aquesta fàbrica. Ja ho sé, però sisplau, perdoni'm. I tu estàs perdent l'oportunitat, Teresa. Sisplau, perdoni'm, faré el que vostè vulgui, el que vostè em demani, sisplau, però és que no em faci fora, per favor, senyor Ramon. D'acord, calla. El que jo vulgui. Sí, faré el que vostè em demani. Ensenyo la fàbrica, em quedo més hores, el que vostè em demani. Sé que avui té una reunió molt important, oi? Teresa, sí. T'encarregaràs d'aquesta gent. Els ensenyaràs com funciona tota la fàbrica i després ja en parlarem. Molt bé. Jo els ensenyo i vostè no em fa fora. He dit això, Teresa. I et cal si ensenyes i que ja en parlarem. Molt bé. Et quedes, jo me'n vaig. Molt bé. Doncs aquesta és un dels fragments que viuran tots els visitants en aquest Museu de la Ciència, aquestes visites teatralitzades que només es podran veure aquí al Museu de la Ciència amb motiu d'aquesta fira modernista. Una fira i una teatralització que serveix per conèixer una mica més aquestes interioritats, aquesta vida més privada del món de la fàbrica, dels seus treballadors. Precisament, si voleu parlar d'interioritats, una de les qüestions que potser també ens agradaria saber és com vestien, no a nivell extern, sinó a nivell intern, aquesta roba interior modernista. Les peces que tenim d'indumentària, fent tallers, perquè la gent es faci el seu vestit el més correcte possible, però sempre han estat els complements i la roba exterior. Aquesta vegada vam pensar, doncs seria curiós, no?, veure com també anaven vestides per dintre, perquè a més la forma exterior venia donada per la roba que portaven interior. La cotilla al llarg de la història ha sofert diferents formes, no?, i ha anat fent un cos de dona, pues, segons el gust del moment, no? La forma modernista és aquesta que té la dona com si fos un colom, no?, molt amb el pit molt rodó pel davant i després en forma d'S si la veiessis de perfil. I llavors, clar, a sobre la cotilla pues, portava tota una sèrie pues, dels enagos que li donaven aquesta forma a la faldilla. Per sota quedaven tots els enagos que li donaven el volum. Portava també els pantalons, que arriben fins a mitja cama, oberts de l'entrecuix, i uns altres que són totalment oberts del cul, vull dir que porten com si fos un davantal pel davant, però pel darrere les natges queden totalment en l'aire. Això anava per sota dels enagos. I per sota de la cotilla també portaven una blusa interior, una camisa, que li diem, una camisa interior, perquè no fes llaga, no?, perquè no patís el cos de la dona. Ja veureu, les peces estan superguarnides, porten un treball increïble de costura, de llaços, de puntes... Però, clar, quedava amagat a l'exterior, però era per lluir dins de l'interior, els intimíssims aquests que quedaven per l'alcova, no?, una cosa més privada. Curiós com anaven doncs, vestits abans, sobretot amb la roba interior. Per cert, aquest reportatge està realitzat per Canal Terrassa, Escombrant cap a casa, i aquesta exposició, si la voleu anar a veure, està al Museu Tèxtil de Terrassa, al carrer Salmerón. I dic que us convido a que hi aneu, perquè no deixa de ser curiós de veure com anaven vestits de manera interior, diguéssim, doncs, aquells homes i dones modernistes, que jo crec que passaven més calor amb la roba interior que no pas amb l'exterior. Però, en fi, seguim amb Jaume Perarnau, director del Manectec. I atenció, perquè tenim una exclusiva aquí, ara mateix, a l'unmón.cat, en directe, perquè ens vols presentar una revista que acaba de sortir del forn, sí, ara mateix, eh? És una revista, doncs... Si em permets, l'ensenyarem. Sí? Sí, sí. Explica'ns, explica'ns, Jaume. És una revista, doncs, que fem des del museu i el sistema territorial dels 27 museus que formen aquesta xarxa de museus de Catalunya, que el que vol és donar a conèixer justament aquest patrimoni de la societat industrial, explicant
quines coses hi ha a Catalunya, però a la vegada què és el que s'està fent a Europa relacionat amb això. No? I, per tant, aquest primer número, doncs, just el dossier central és el treball de la dona a la fàbrica, no és una revista d'erudit, no és una revista d'aprofundir, és una revista de difusió, de donar a conèixer, d'explicar què és l'autòdrom de Terramar, quines marques emblemàtiques hi ha al país, quines rutes es poden fer per Catalunya per veure quins llocs tenen més interès. I, per tant, és una revista que acabem de fer, és semestral, i que ha quedat molt ben editada i que, justament, coincidint amb la Fira Modernista, doncs ja fa la sortida. Jo li deia que és una, per mi és una revista llibre. De fet, hi ha altres edicions, altres edicions d'altres formats, sí, doncs, que ho fan amb aquest estil. I és fantàstic, perquè és un tipus de revista que no dona per llançar, és a dir, que et dona per guardar-la més aviat i llegir-la tranquil·lament, això sí. És justament això, que la gent s'ho llegeixi, que tingui aquell interès de dir, bé, algun dia doncs anirem a mirar això que no sabia, i per tant, doncs, és que posar en valor tot aquest patrimoni, que justament és patrimoni de la societat contemporània, que no és patrimoni antic, sinó que tu el pots conèixer i no has de fer un acte de fe per creure't aquell que t'expliquen. Una revista que ja està a la venda. Sí, això, doncs, justament coincidint ara amb la Fira Modernista, acaba de sortir aquesta mateixa setmana. Per tant, la trobareu aquí al museu. Aquí al museu ja l'hi podreu trobar. A un preu mòdic de 8 euros, vull dir que és fantàstic. M'estava fixant ara que va entrant gent aquí al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, i t'ho comentava ara fa una estona, que em crida molt l'atenció que no... Clar, la gent no va cap a un punt concret. Jo pensava, dic, aniran tots cap al cotxe o aniran tots cap a les motos. I no, queda tot molt repartit. Com heu aconseguit això? Això ho hem aconseguit també una mica per obligació. És a dir, nosaltres estem en un edifici que té per si sol ja un interès extraordinari, i que a la vegada ens dificulta, d'alguna manera, poder compartimentar les diferents exposicions per no tancar aquesta estructura tan important. No? Llavors, queda tot enllaçat, eh? Llavors, queda tot enllaçat, per tant, la gent passeja pel museu i va veient totes aquelles exposicions que més li interessa, sense entrar i sortir de compartiments estancs, que a vegades són les exposicions. Doncs convidem a tots els telespectadors i telespectadores que vinguin aquí al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, que quedaran embadalits i, a més, badaran, que és l'idea d'aquest museu. Jaume, moltíssimes gràcies. I molt bona fira. Gràcies, igualment, a vosaltres. Nosaltres seguim en directe al Món.cat. Som a l'humor.cat, som en companyia del inestimable, del nostre ben estimat, millor dit, Jaume Borja. Jaume, gràcies, avui Pere. Molt ben caracteritzat, ja t'hem vist abans. No sé, hola a tots de nou, com esteu? Què portes aquí a la mà? No res, les mans. No, a la palma de la mà. Ah, no, un tatuatge. Què, un tatuatge? Sí. Ensenya això, ensenya. Que no passa res. Que és BRH. És que no sabia si me'n recordaria, no volia quedar malament. BRH, la barberia que m'ha fet aquesta obra d'art. I Vallbona de les Monges, la població de l'apassionat d'avui, que vol fer aquest museu interactiu, que el faci tots els ajuntaments de Catalunya. Volem suport i mocions a favor d'aquest museu. El Jaume és capaç de posar-se la xuleta. Això ho havies practicat a l'escola, eh? Se'm donava bastant bé, no t'enganyaré, la veritat. Com comencem, l'humor.cat? Una cosa, només tinc un dubte. Quin? Soc modernista o soc un mafiós, directament? No, teòricament ets un modern... No, per mafiós... No series un mafiós així. Crec que et faltaria, doncs, home... Saps? Però ho dic per la forma de la perilla, del bigot i tal, eh? No. I, a més, et faltaria... La perilla i el bigot i et queden molt bé, de veritat. Moltes gràcies. Mira, per no parlar de mi, parlem de coses més importants, com els resultats de l'humor.cat d'aquesta setmana, que ja saps que tenim aquesta web, www.humor.cat, i estem a punt de decidir ja el penúltim, de fet avui, semifinalista d'aquesta tercera edició del nostre concurs. Posem, com sempre, els percentatges en pantalla i tu prens bona nota, perquè aquesta setmana la cosa està bastant... Vaja, avui que m'has enganxat, repartida. No porto res. Vas... Sense res, no? Res. Despullat completament, podríem dir. Sí, mans netes, en aquest cas. Mira, aquí no estan despullats, són els tres candidats, perquè, com et deia, s'han repartit les coses. Tenim un 3, gairebé un 4%, un 3-3-3, i també més d'un 60% dels vots que s'han portat, en aquest cas, al guanyador. L'últim. Molt contundent, llàstima d'aquest 4%, que és per dius. Però almenys no és un 0, com la setmana passada, que vam posar-nos molt tristos. El 3,9% és per a l'Antonio, el representant, el concursant de Canal Blau. Antonio, en aquest cas, Vilanova i la Geltrú. Malauradament, em sembla que no t'han tocat uns competidors, diríem, fluixos, perquè amb aquests altres percentatges és evident que l'audiència tenia molt clar quines preferències. Aquí hi ha una persona que s'ha emportat 2 de cada 3 vots, més o menys. La cosa està entre Asco i Ripoll, el Cisco i el Ramon, i en aquest cas, el guanyador, 5è semifinalista de l'humor.cat,
que arriba ja al procés final del nostre concurs, que cada vegada som més a prop. Qui s'ho emporta és... el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Ripoll, Ramon Santanach. Ah, no hi ha hagut tracte, aquí? No, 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 no hi ha res, eh? És mèrit de la... No hi ha hagut ni bosses de basura ni maletes. Segur, ni sobres? No, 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 no. Ah, d'acord. Llavors, cap problema. El recordem? Tu no recordes la cara de bona persona que tenia el Ramon Santanach? Sí, això sí que ho tenia. Mira'l, sí, mira'l, sí, que sí. Te'l torno a posar. Resulta que hi havia un borratxo que arriba a casa seva a la nit i no pot obrir la porta. I el tio, doncs, s'enfada. Maria, Maria, que no puedo abrir la puerta. I surt la Maria del balcó, i què passa, que no puedo abrir la puerta. I la dona s'emprenya, agafa la clau, li treu la clau, i diu, toma, abre la puerta. I l'altra se la mira i diu, Maria, por favor, ¿por qué me echas la llave si lo que he perdido es la cerradura? No sé com li anirà la carrera política, però la carrera d'acuditaire o gagaire tindria futur, si s'hi dediqués. Espero que no li vagi tan bé com a tu, perquè avui t'he sentit a l'inici del programa i... Com que m'has escoltat a l'inici del programa? Que m'estaves espiant? Que has dit per a presentar l'humor avui, us intentaré... Allò era... No, no, havíem dit que havies de fer-lo més en silenci, més en silenci, més en silenci. No, però pren bona nota dels guanyadors que et falta un màster d'humor. Un màster? De presentador, no, de televisiu tampoc, però d'humor... Tu i jo n'hem d'aprendre una mica. Un dia farem... Un dia ens hem d'apuntar un curs mútuament. Els dos? A veure si ens fan un 2x1, sí, perquè a mi tampoc és que em vegi molt bé la cosa. No sé si prendre-m'ho bé perquè em vols fer un favor o prendre-m'ho al revés perquè m'estàs criticant. Avui estem en un dels dies... Si m'hagués de posar alguna... Estem així que saltarien espurnes, aquí. Si m'hagués de posar estat civil al Facebook, avui em posaria en una relació complicada. Res més a dir. Et presento... Dit això, hem de veure el mapa. Sí, el mapa del temps de l'humor podcast. Veus com ho sé, m'ho sé. Per ubicar qui són els nostres nous representants territorials i també a nivell d'humor d'aquesta setmana. Mira, tenim concursants, atenció, del Nou Televisió, de Televisió de Vandellòs, i avui, dia històric a l'humor.cat, perquè s'estrena Televisió Costa Brava. Estic molt, molt, molt feliç. Molt bé. Perquè per fi tenim representant d'aquesta part del país, del Baix Empordà. Sí o no? Televisió de Vandellòs, el Nou TV i Televisió Costa Brava. I què tal són els candidats? Els millors del món. Sí? Això ha arribat a... Va increscendo, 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 i estem... Jo no sé... És que hem creuat el límit de la perfecció i no sé on arribarem. Això ho haurem de veure, ho haurà de valorar, ja saps, la gent de casa. Jo... Només, mira, et diré una cosa. Jo ja em sorprenc amb com es presenten, perquè són tots uns professionals d'aquest mitjà de la televisió i de l'humor.cat. Hola, em dic Jordi Colom, tinc 24 anys, sóc de Vic. Com que vaig estudiar història, ara mateix no estic fent res. I no m'agrada explicar acudits, però sóc aquí per ajudar a un amic. I poca cosa més. No faig gaire res a la vida, la veritat. Hola, bones, sóc Joan Domènech, d'aquí de Vandellòs. I, bueno, se'm va demanar, doncs, per explicar un acudit, o dos, o els que siguin. I, a veure, espero que us agradi i que mos vagi bé tots. Hola, sóc Josep Costa, de Sant Feliu de Guíxols, jubilat, casat i avi de 3 criatures, molt feliç. El meu hobby és això, explicar acudits, i per això em presento en aquest programa, per veure si trec un somriure d'algú en el temps que estem, doncs estaria encantat de la vida. Gràcies. Doncs aquests són els nostres 3 valents, que esperen a ser un dels semifinalistes d'aquesta nova edició de l'humor.cat, el Jordi, el Joan, el Josep, Jaume... Noms més catalans impossible, eh? Sí, tot amb jotes, aquí. Si no ets amb jotes, no ets ningú, ja ho veig. Jo avui m'ho he hagut d'estudiar bé perquè dic, no voldria intercanviar noms. Comencem pel Jordi Colom. Comencem pel Jordi. Que és de Vic i parlant de Catalunya, de coses catalanes, anem fins al cor del nostre país, perquè és el representant del Nou Televisió i d'Osona. Veuràs que ens explica un acudit molt breu. Diuen que si bueno, dos veces... Com és? Si breve, dos veces bueno, sí o no? Si és breu, dues vegades bo. Tu què ets, de perllongar les coses o de viure-les de manera curta però intensa? Això depèn de cada situació, és més que evident. I a banda, podríem dir que aquesta situació seria la d'un pòquer de jotes. No t'he entès res del que m'has dit. Home, la de jota, jota, jota. Sí, ja estem Joan, Jordi, Josep, Jaume... Però t'agraden les coses breus o llargues? No, és que depèn de la situació, t'estic dient. El Jordi Colom és intens. És intens. Jo crec que no és com tu, ell sí que és intens i sap com s'ha d'anar per la vida. Mira, mira. Quina és la meva càmera? Aquesta? Bé, és un noi que va a la policia a queixar-se del seu veí. El senyor policia el fa passar al despatx i li comença a prendre les dades. I li diu, bé, expliqui'm per què és aquí, què passa.
Diu, la veritat és que el meu veí està boig. Estic fart d'ell. Diu, i això? Diu, cada dia a les 5 del matí es posa a picar la paret fort i fort i fort i fort i no para. I el policia diu, i vostè què fa? Diu, jo em concentro molt i intento tocar bé la bateria. És l'estil el del Jordi. El Jordi és el contingut de l'acudit i la posada en escena és una mica més... estic aquí, però estic aquí. I tot no sé, i que té control total sobre la situació, ja t'he dit que ho has vist, no? Que ha sigut un acudit bastant curt. Jo crec que m'agrada perquè és com una píndola que t'arriba directament al cervell i en aquest cas a l'ànima i et fa riure moltíssim. Sí, perquè a més aquí el que deixem als concursants és que ells tenen el seu minut i poden fer un acudit llarg, en poden fer diversos de curs, o sigui que també tenen una mica de marge. Aquesta setmana han volgut anar per faena. Sí, pim-pam. Acabar ràpid. Mira, això s'agraeix també, sí, no? Sí, també ho ha fet el següent. Ho ha fet el següent, que és el Joan Domènech, i a banda t'he de dir, estic molt content perquè ha explicat un acudit de proximitat. A sobre que es presenta l'humor.cat. Que tenim les nostres normes. Una d'elles és que són acudits aquesta tercera temporada. El que deies tu, un o tots els que vulgues, que et càpiguen en un minut. I a sobre ell diu com és per a la xarxa de comunicació local, el vaig a fer de proximitat. I ens explica un acudit. Sí, sí, és que em va encantar. Ara de seguida te l'ensenyo tu i a tota l'audiència. L'acudit comença a Vandellòs i acaba, quina casualitat, mira tu per on, a Tortosa. Això és una senyora que porta un nen petit i puja al tren. I al davant del seu seient hi havia un senyor sentat. I el nen comença a plorar, vinga, a plorar. I la senyora, doncs, a què tens, a què tens? Se va treure un pitet, li va donar mamar, i el nen no volia mamar. No. I vinga, a plorar. Mira, nen, si no te'l veus tu, se'l veurà aquest senyor del davant. I aquell home amb un ull obert així, esperant. I al cap d'un rato, i res, que no parava de plorar. Li dona l'altre, mira, va, nen, torna, va, mama, que si no se'l veuràs, home. I res. I al final aquell home ja portava en un munt de trajecte i li va dir, escolta, senyora, a veure si es decideix el nen, que jo havia de baixar a l'Hospitalet de l'Infant i arribem a Tortosa. Auch! Acudit de proximitat. Hauríem de mesurar aquesta distància, però jo entenc que és molta distància, eh? I quin final més bonic, eh? T'ho ha agradat perquè ha agradat. Millor impossible. Ha acabat a les teves terres. Ara acabarem, mira, parlant de finals, acabarem amb un moment històric. Atenció a tota l'audiència de la Costa Brava. Ho estaven esperant, porten des del setembre. Esperant veure... El seu primer candidat a l'humor.cat. Això és com una lliga, una Champions, una Eurovisió, que tothom vota pels seus. I al final s'acaba convertint també en una qüestió de territori, de zones. De dir, el meu poble, la meva comarca és la millor, sí o no? Sí, aquí passa molt, eh? Que el que aconsegueix també arrossegar més fans del seu propi territori té més opcions, com a mínim, de passar la primera eliminatòria. Després la cosa ja va més entre professionals. Doncs és tor del Josep Costa. Has estat mai a Sant Feliu de Guíxols? Sí, home, com no? Preciós. Doncs, perquè sé que t'agrada molt, et dona l'oportunitat de tornar i viatjar a Sant Feliu de Guíxols i a la comarca del Baix d'Empordà. Doncs vinga, anem per feina. Ara que és temps de declaracions de renda, diu que van anar dos amics a l'agència tributària per fer la seva corresponent declaració de renda. Entren a la sala d'espera, els criden des del despatx, el criden un, diu el siguiente, vinga, cap a dins. Cobarde! I bueno, està una estona i com surt despullat. Completament despullat. Diu, quan què t'han fet? Què t'ha passat? Diu, que els va parir? Diu, mira, m'ho han fotut tot, tu. Diu, com que m'han vist que era insolvent i no portava ni un duro, m'han agafat l'americana, els pantalons, la samarreta, les sabates, diu, tot, m'han fotut tot. Hosti, noi, quina pena. Diu, a veure, el següent, diu, un moment, diu, que a mi no em pelaran pas. Es despulla, deixa la roba allà en el sofà i els hi entra a despullar. Claro que sí, canteu. El noi al cap d'una estona surt amb una vena als ulls, un nus a la titola i un tap al cul. Hosti, diu, què t'han fet? Diu, què m'han fet? Diu, mira, com que han vist que era insolvent com tu i no duia calés, diu, m'han tallat el llum, l'aigua i el gas. Et reconec que m'ha fet molta gràcia, eh? T'encanta, és el teu favorit. Sí, ho he de reconèixer. No puc ser... No, bé, m'ha agradat. És a dir, però és que el meu vot tampoc... Ets periodista? No, però el meu vot no comptarà tampoc per res. Me fa mal el cap del que estàs dient. No m'agrada que et declares a favor d'algú més que d'un altre. No m'he declarat a favor de ningú, només he dit que també m'ha fet molta gràcia. Mira, sí... Què poses les mans al cap? No, res, és que he intentat invocar el món de la màgia, perquè demà, si no m'equivoco, anem amb l'humor.cat, estarem amb un peu posat... Sí, ho diem al final del programa, això. Hi haurà una mica de màgia demà. Tindrem màgia, això sí, això tindrem màgia. Doncs mira, he volgut fer una fusió entre aquest Menactec de Terrassa, la màgia de demà, i comporto xistera... Que ara em trauràs un conill del barret. No sé què et podré traure, espera. Em trauràs un conill del barret? Comportis un conill aquí al cap? Espera.
Alejo. Ah, bueno, Alejo. Com a mínim no és un conill. Pareje viribiriu. Acereje jadeje, dejebe de tu dejebe. Sei, ei, ei, ei. On ha quedat l'abracadabra de tota la vida? Txan, txan. Però no n'havíem tingut ja un, de gatet no, així, que anava fent... que anava fent així amb el braç? Jo te ho prometo però, que no, eh? Però aquests són els gats de la sort dels restaurants asiàtics. Però no estàs content? Estic contentíssim, però no ho entenc. Tu saps què m'ha costat parir això? No és tan fàcil com et penses, eh? Jo I mai et ficaré... Que no és, què volies, un conill? Home, sortint de la xistera, que, del barret, sí, m'esperava el conill. Mira, jo saps què volia? Jo saps què volia? Un mini Pere Puig. Però com no ha sortit, el que farem mentrestant per a intentar pal·liar aquest disgust és entrar a la pàgina web www.humor.cat, U amb número M-O-R, i votar qui és un dels últims semifinalistes del nostre concurs, perquè la setmana que ve et presento els tres darrers candidats. Oh, quina pena. Sí, però després ja tindrem les nostres semifinals, que també són molt interessants, perquè una cosa és estrenar-te amb els teus millors acudits, però passes i... Oh, ara que faig la següent ronda. I t'agrada, eh, realment? Sí, però com porta bona sort, te'l regalo. Moltes gràcies, Jaume. Si al final el Jaume i jo ens fem brometes i tal, però és que... Però jo no sé què faria una setmana sense voret. És que no sé què faria. Veus, ja està, ja m'ha tocat una miqueta. Senyor, fins a la propera edició. I nosaltres... que seguim aquí a l'unmón.cat, però per marxar cap a una altra ubicació, cap a on? Doncs ja sabeu que avui estem marxant cap a Girona, on tenim també una altra persona que també tenim moltes ganes de veure, l'Alba Martínez. Alba, bona tarda de nou. Bona tarda, Pere. Doncs sí, jo segueixo aquesta, la meva particular ruta per aquests muntatges florals tan bonics que hi ha arreu de la ciutat, com aquest que veieu aquí a darrere. Eh? Ara volem saber què representa aquest festival que està del tot consolidat a la ciutat i ho volem fer parlant amb la Glòria Plana, regidora de Promoció Econòmica i Turisme de l'Ajuntament de Girona. Bona tarda. Hola, bona tarda. Una mica dèiem això, que el temps ens ha respectat i que avui molts visitants ja s'han deixat caure per aquests patis per visitar aquest temps de flors. Sí, ens ha respectat, el temps ens ha respectat. Estava convençudíssima de que passaria. Girona Temps de Flors és màgic i, per tant, no podia ser d'altra manera que el temps no ens respectés. Girona Temps de Flors converteix la ciutat en un gran jardí de tota Europa, podríem dir. És la ciutat, aquesta setmana serà la ciutat que té el jardí més gran de tota Europa i, per tant, el que representa per nosaltres és obrir la ciutat al món, obrir la ciutat a la pròpia ciutadania de la gent de Girona perquè vegi els patis, perquè vegi els espais, perquè vegi tot allò que durant l'any no es pot veure, però a més adornat amb motius florals. I realment, doncs, avui ha estat un dia molt important per nosaltres perquè, a part de tot, ens han acompanyat una delegació de la ciutat del Vi, de França. Aquesta ciutat està agermanada amb Girona. Ha vingut l'alcaldessa amb quatre regidors per acompanyar-nos en aquest acte d'inauguració. I, per tant, és una mostra més de la nostra inquietud i d'obrir les portes al món, d'obrir la ciutat, la cultura, tot allò que la ciutat ofereix a tots els ciutadans, primer de Girona i després d'Europa i del món. Clar, perquè, Glòria, les previsions són que més de 200.000 persones es deixin caure per Girona al llarg d'aquests 9 dies que dura aquest festival. Està preparada la ciutat per rebre tants visitants? L'any passat ens van acompanyar 200.000 persones, esperem que aquest any igualem o augmentem aquest nombre, i realment sí, la ciutat està preparada a nivell municipal, a nivell de l'Ajuntament de Girona ho tenim tot preparat, però també, que és molt important, que els ciutadans i les ciutadanes de Girona també estan preparats. Estan preparats els restaurants, estan preparats els comerços, està preparat els veïns i les veïnes del barri vell, que és on més impacte hi ha de temps de flors a la ciutat, i això se'ls ha d'agrair. S'ha d'agrair als veïns i les veïnes que tenen la paciència de tenir aquesta incomoditat, entre cometes, en el seu barri, i també s'ha d'agrair als propietaris dels espais que obren els seus jardins, els seus patis, les seves cases, perquè es puguin visitar durant tota una setmana que, evidentment, estem entrant a casa seva. I ells són molt generosos i, per tant, s'ha d'agrair aquesta generositat.
Clar, sens dubte, l'impacte econòmic que té el temps de flors per la ciutat és molt. Ens comentaves que d'aquest any encara no teniu xifres, evidentment, però segurament que serà molt. Abans d'acabar, Glòria, digue'ns algunes de les novetats que trobaran aquests visitants quan es deixin caure per Girona aquesta setmana. Aquest any hi ha diverses novetats. Una de les novetats més importants és l'Aqua Gironda. L'Aqua Gironda està aquí molt a prop de Sant Pere de Galligants. És un espai que obrirà properament, és un spa urbà, que obrirà properament les seves portes i que a l'hora de fer les obres han trobat unes restes romàniques i que aquestes restes romàniques estaran cobertes per motius florals. Per tant, aquest és un espai, penso, únic i insòlid per aquest any, per aquesta edició, juntament amb el soterrani de la catedral, que hi ha un món de somnis, el projecte es diu Món Oníric, molt maco. Avui al vespre acabarem la jornada amb, amb un esdeveniment important a les escales de la Basílica de Sant Feliu. Hi haurà els comedians que fan un espectacle alhora que munten el projecte a les escales de Sant Fèlix. Hi ha també una platja fluvial, hi ha també el Camí del Calvari, que és aquí dalt, molt a prop, que els nostres tècnics municipals han rehabilitat tot aquest espai. Des de dalt al Calvari es veurà una vista fantàstica a la vall de Sant Daniel i també a tot el que és les Gavarres. Per tant, hi ha moltes novetats. A part d'aquestes novetats, tot el que hi ha al voltant de Temps de Flors a nivell de cultural, de festivals de música i d'altres espectacles que fem durant aquesta setmana. Doncs, Glòria, si et sembla, acabem amb aquestes novetats, perquè tots els que ens estigueu veient, vingueu aquí a Girona al llarg d'aquests 9 dies que teniu per davant per gaudir de Temps de Flors, la 61a edició. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Alba, i moltes gràcies, com sempre, a tots els companys de Televisió de Girona, avui per portar-nos els Temps de Flors que esteu celebrant aquí a la ciutat de Girona durant aquests 9 dies, com deies. Una jornada per no perdre-se-la, eh? Per mi és una d'aquelles cites que, si puc, intento anar-hi, val molt la pena, la veritat. I ara des d'aquí, des del Museu de la Ciència i la Tecnologia de Catalunya de Terrassa, doncs val també molt la pena conèixer els següents protagonistes. De fet, veieu que estic aquí, a peu de museu, que ja hi ha moltes persones visitant. Doncs bé, els personatges que coneixereu tot seguit són els de més alçada de totes. Oi que sí, Raimon Sastre? Podem dir que són els més gegants de tots. Doncs sí, estem al costat del gegantons, són molt alts, com podreu veure de seguida. Ens acompanya l'Ivan Gil, el cap de colla dels geganters de Terrassa. I bona tarda. Hola, molt bona tarda. Primera pregunta, escolta'm, quant medeixen d'alçada, ja d'entrada? D'alçada? Doncs em sembla que una miqueta més que tu i jo, això ja ho veiem. Però no, són uns 3 metres, més o menys. No, no arriba, però bueno, una cosa així. Uns 25 quilos de pes. I res, bueno, es van inaugurar, es van construir per la inauguració de la Fira Modernista del 2007. I, bueno, representen a dos persones típiques de l'època del modernisme a Terrassa. Es van inaugurar el 2007, això significa que l'any que ve, diguem-ne, està una mica d'aniversari, celebren els 10 anys. Això és correcte, l'any que ve faran 10 anys. Ja veurem, potser hem de pensar en fer alguna coseta per celebrar-ho, ja veurem. Comentaves la vestimenta. Escolta'm, no els hi canvieu al llarg de l'any? Algun moment, comentaves abans per Carnestoltes, que potser els hi canvieu una mica la vestimenta. Sí, alguna vegada per Carnestoltes els hi hem posat alguna disfressa i això, però bueno, no és l'habitual. Tot depèn de si per Carnestoltes traiem aquests gegantons o traiem uns altres o el que sigui. Però bueno, lo normal és que sempre vagin així. Hi ha un petit detall, que després amb la càmera, amb les imatges, podreu agafar, que és el detall del vestit amb la Masia Freixa, a les faldilles d'Al Magí i la Roseta, que em sembla que fins ara no els havia presentat. Magí, Roseta, Roseta, Magí. De fet, quan estàvem parlant abans amb els companys dels geganters, m'ha fet una proposta, i jo l'he acceptada, que bàsicament és que em fiqui dins un gegant. Correcte, és un repte, a veure si t'atreveixes. No, si atrevir-me m'haig d'atrevir, si no tindrem problemes. Per tant, no sé si... Bé, ens hi posarem ja, perquè si no, no tindrem temps. T'ho dona amb el dic. Vinga, som-hi. Tira cap a dins. Ivan, m'ho aguanten tot. Endavant, hem d'aixecar les faldilles. No és el que us penseu, de debò, tot és molt ètic, molt moral. Vinga, a veure. Som-hi. Ja veuràs, com em poso? Entra cap a darrere i fica el cap aquí dalt. El coll fins al fons del tot. Perfecte. Fins que toquis. Les mans mai les has de posar aquí baix, sinó aquí davant.
i que facin els colzes un angle recte. Un moment, que els posarem, perquè si no, no sentiré els, no sentiré els companys. Val, perfecte. Més a baix. Més a baix. Sí, que facin un angle recte, aquesta una miqueta més a baix. Vale. I ara un peu una mica més endavant que l'altre. I t'has d'aixecar com si... Ojo, que fa calor, eh, ja. No sé com ho veieu, però aquí dins fa molta calor, ja. Vinga, som tot teu. Apa. Ei. Ens aixecarem. Ara. Primera intentona. A l'assaig ja sortim millor. Companys, ara mateix no us sento. Espera, em posaré aquí al darrere, com m'heu demanat. Home, ja que estic a dins una mica d'animació... Si voleu fer un ball... Quan estic aixecant ara mateix? Uns 25 quilos. 25 quilos, perfecte. Què pensa això ara mateix? Moltíssimes gràcies. De debò, teniu moltíssima calor. Espera't. Sortirem. Ah, molt bé. Agraeixo molt a la gent de maquillatge la feina que fan. Això és com... És interior, perdoneu-me, però és que fa moltíssima calor aquí, després aquí dins. Després d'haver passat per això, em trec el barret amb vosaltres. Així de clar. Qualsevol dia estàs convidat a intentar provar els grans, eh? Perfecte, doncs escolta'm, ho deixem aquí amb els geganters de Terrassa. Arriba la Fira del Mar i del Medi Ambient a Vilanova i la Geltrú. Blau Verd et convida a gaudir del mar i a compartir el missatge d'un futur més verd i sostenible. Reserva't els dies 7 i 8 de maig per visitar i participar en totes les activitats organitzades en el marc de la Fira. Els dies 7 i 8 de maig, apunta't al canvi. Fira del Mar i del Medi Ambient a Vilanova i la Geltrú. Seguim en directe a l'Humont.cat des d'aquí, des del Museu i la Ciència de Catalunya, que cada cop va entrant més gent, jo no sé si és per nosaltres, una miqueta sí, hem sabut que estem aquí i ens venen a recolzar. Ara ens toca parlar de la cuina modernista, perquè hem parlat dels espais, de la gent, de com treballaven, però ara ens falta saber com menjaven, si menjaven o no menjaven. I és per això doncs, que us presentem aquell llibre que ha fet esplèndidament el Jaume Fàbrega. Què tal, com estàs? Bona tarda, benvingut. Bona tarda. Gràcies per convidar-me. És un llibre de receptes que jo he quedat esparverat i es m'ha perdut, i cap cot, perquè aquí hi ha un munt de receptes. Jo no pensava que aquella gent mengés tant en aquella època. Bé, en el llibre no solament hi ha receptes, eh? Hi ha un estudi de l'època, de la Revolució Industrial, de l'exposició... Hi ha un treball de fons. De fons, sí, de l'exposició 78, el tema de les classes socials i de la indústria, per tant, això es pot aplicar a Terrassa. Fixa que hem aninat a la teca, ja, eh? Sí, no, tot va junt perquè si... quan es fiques les receptes, sí. Si les situes en el context, en tot. Per exemple, els obrers menjaven bacallà. Avui seria impossible, avui és al revés. Avui els obrers no mengen, són els rics els que mengen bacallà. Clar, ha canviat, això. Ha canviat, per tant, hi havia aliments que eren considerats molt pobres, molt, que els rics ni els tastaven, que en canvi avui serien de rics, és a dir, que hi ha coses diferenciades. És curiós, això, no?, com ha canviat girant la història. Sí. Bé, perquè és normal. Sempre la classe dominant de totes les societats s'ha volgut distingir de la resta de la gent. Llavors, quan un producte és car i exclusiu, considera que és molt bo, encara que no ho sigui. Eh? Sí, esclar. Llavors, quan es fa assequible o es fa molt més car, com és el cas del bacallà, sí, llavors ho adopta. Per tant, això ha passat sempre i passava en aquell moment, diguem-ne. Uh-huh. Escolta, Jaume, i els ingredients, que a banda del bacallà, però clar, ja, se'm fa una mica difícil traslladar-me a aquella època i saber què menjava la gent. Sí, perquè, home, clar, menjava el mateix que ara, home, però, pràcticament. Clar, amb diferències de classes... Estàs parlant de classe mitjana. Sí, no, a veure, la classe obrera t'haig de dir que menjava molt millor que la gent normal de les ciutats d'ara. Ho dius en sèrio, això? Oh, evidentment, sí. La classe obrera, que tenia un sou arreglat, sí, també hi havia sectors, evidentment, molt pobres, que ni tan sols tenien cuina a casa, però els que tenien un sou, diguem, mitjanament arreglat, menjaven a les fondes de Sisos. Caram. Que eren unes fondes on es feia un menjar tradicional, de tipus familiar, molt ben fet. A preu fet.
Sí, sí, en menú, però a més en aquestes fondes es va generar tot un metallenguatge, que el llibre ho explico, molt divertit. És a dir, que si algú de nosaltres, ara fent el túnel del temps, entrés en una fonda d'aquelles, trobaríem una imatge surrealista veient com els clients demanen al cambrer, per exemple, un plat de bales, que retegaran cigrons, o una noia del país, era una botifarra amb mongetes. Dos guàrdies civils, que eren arengades. Que això és una de les coses que volia preguntar. Sí. O sigui, es va elaborar com una mena de vocabulari, no? Exacte, sí, que sí. Podria ser un altre llibre, el diccionari... No, el llibre ja hi surt, tot això. Sí, el quart jaquet. Ah, evidentment. Evidentment, perquè això els lingüistes hi haurien de treballar perquè no s'hi ha treballat. De les primeres vegades que es parla d'aquest tema és el llibre. Bé, això eren les fondes. Els burgesos naturalment anaven a restaurants caríssims, que eren propietat normalment de francesos, són els primers restaurants de la península Ibèrica, i en aquests restaurants, que era tan car menjar, va sortir fins i tot l'expressió entre la classe obrera... Aviam què diràs. Sí, un sopar de duro. Ah, home! Perquè era tan car menjar-hi que quan algú explicava una cosa molt exagerada, deia, m'està explicant un sopar de duro. Sí. Que això encara es diu ara, eh? Encara es diu ara. Sí, com això del Guàrdia Civil, encara ho diem, és veritat, etcètera. És veritat. I després, bé, el restaurant per antonomàsia d'aquesta època, es deia, de Barcelona, naturalment, es deia Chez Gustin. Era propietat d'un francès, tenia un cuiner italià. Això era molt normal a l'època, eh? Varen emigrar molts italians a Catalunya, a totes les ciutats de Catalunya, i varen instal·lar restaurants, hotels, etc. Caram. Sí, sí. Jaume, si m'ho permets, que de fet deixa'm dir-te i agrair-te que hagis vingut avui aquí, perquè has vingut expressament de Banyoles. De Banyoles, sí. Molt bé. Exactament, Porqueres, que és al costat de Banyoles. I de fet aquesta setmana ell va poder presentar aquest llibre a la llibreria La Temerària, que vas tenir la sort també de tornar aquí a Terrassa. De fet, has tornat. La llibreria La Temerària anava vestit d'indià, aquí no, perquè pensava que seria excessiu. Què tal? Carai, quin assistent. Hola, Pere, què tal? Tu sí que m'has enviat a Banyoles, però... Sí, Porqueres, exactament. Aquí a buscar alguns dels ingredients que feien falta aquí. Sí, sí, home, perfecte. Però se'm ve de la Quinta Forca. Ah, perquè estàs acostumat a anar amb cotxe. No, voltes i no saps com tornar. No saps com tornar. Ceba de Figueres, pebrot, mongetes... Ceba, mongeta tendra, pebrot, tomàquet... Amb això podríem fer un plat típic de l'època? Un plat, per exemple, a Samfaina, que surt del llibre, el sofregit, que és la base de la cuina catalana i es fa sempre amb ceba i una mica de tomàquet. Les mongetes tendres fotrien patates, però tindríem la verdura de mongeta tendra amb patata, que els obrers ho menjaven. Però és que ell ho ha entès malament, perquè jo li he dit, porta ceba de Figueres, i has anat a Figueres a buscar-la. No, jo sóc res. Tu m'has dit, vés a buscar ceba a Figueres. No, no, he dit ceba de Figueres. I els alls de Banyoles, que eren famosos a l'època del modernisme. Els alls de Banyoles, sí, tenia molta fama. Molt bé, un llibre que t'apassionarà, Pere, quan acabi el programa te l'endús. Que això servirà també per cuinar a casa, no?, d'alguna manera. I tant, les receptes... Bé, tots els meus llibres sempre estan molt ben explicades, pas a pas, amb els temps. Ho dic perquè a vegades el cuiner és un altre concepte de llibre. El cuiner poden explicar els pesos, perquè per ells és una qüestió econòmica. Si donen un gran mes, s'arruïnen. Però, en canvi, no et diuen una cosa més important, que és el temps o inclús els acabats. De quin color ha de quedar el sofregit. El color, fins i tot. Sí, sí, ho dic, això. M'havien dit coses, però de quin color ha de quedar el sofregit? Negre, no? Bé, en el sofregit, haig de dir, si queda color vermell, malament, és un sofregit espanyol. Ha de quedar color marró. Ha de quedar marró? Sí, marró. No, no vermell. Amb el color, per saber... El proper sofregit que faci casa m'ho miraré tu, ara m'ho miro, eh? I què faig si em queda vermell? Doncs res, llença-ho, dona-ho a Ferran Adrià, que ell es pensa que és... que el sofregit català és un sofregit. Ai, ai, ai. No, no, no és pas una crítica, dic. No, no, que sí. Ell està en un altre paràmetre i no... I molts d'aquests grans cuiners, per desgràcia, no coneixen molt bé la cuina tradicional, curiosament. Alguns, i d'altres sí. Bueno, precisament el Ferran Adrià, i amb això cau, sempre diu que això de la recepta de la iaia és mentida, és a dir... Bueno, ell perquè no en tenia. Era per això que després s'ho va acabar matant. Però escolta, són receptes molt fàcils o difícils. De fet, per exemple, el Pere i jo, que som uns experts... Són absolutament fàcils, perquè són la major part de receptes que encara mengem. En alguns casos, no és el mateix nom, perquè hi poso el nom que a l'època s'utilitzava. Per exemple, els macarrons, o fideus a la cassola, que ara en diem, a Girona encara es fan, doncs aquí són fideus amb suc, perquè es deia així. Però és la recepta que es fa actualment. Per tant, són receptes molt fàcils, molt ben explicades, que van des de la cuina obrera, que és la cuina dels llegums, dels arrossos, dels menuts,
o la cuina ja de l'alta burgesia, per exemple, arròs parellada, que era abans de marisc. Sí. I, escolta, i per Nadal es menjava molt, perquè el dia de Sant Esteve és quan es menja més, Pere? Sí, els canelons. Se't presenta aquells canelons. Sí. En aquesta època, mira, ja que parlava de Tarranella, Samu, que deia d'aquest restaurant, Xe Justenc, com els saunins en deien Can Justenc, que era un sopar de duro. Doncs allà, per primera vegada a Catalunya, es va fer els canelloni. Ah? Tenien un cuiner italià. Llavors, l'admirable d'això és que ja aviat cap a 1900, un plat que és de l'alta cuina burgesa, dels burgesos més burgesos, per dir-ho així, doncs passa al poble i es convertirà en plat de Nadal. Que això és un factor de la cuina catalana, o l'interclassisme, que no existeix, per exemple, a la cuina espanyola, en absolut. La cuina espanyola, hi ha cuina aristocràtica... I cuina... És que, clar, seguiríem, perquè hi ha molts altres capítols, però no els podem tampoc explicar tots ara. Què vol fer el llibre? Per això tenim el llibre. Bé, també hi ha begudes, conserves, ha begudes. El cremat, els indians... Sí, no? Tot això que tenim. I fixa't, ara abans que tens moltes gràcies, gràcies, Jaume, per la cuina modernista. I la indústria, exacte. Hi ha alguns de molt estranys. Tu en tens uns, no? Sí, en tinc uns. Jo m'he hagut d'apuntar aquí amb una xuleta, perquè són tan estranys que són caneló d'albocat amb tàrtar de tonyina i maionesa de soja. Tu això no ho cuinem ni que ens hi dediquem. Sí, home, no, això per sort tenim els de MUTV, els companys de televisió de Mataró i el Maresme, que ja ens ho han fet per nosaltres. Home, doncs mirem-ho. I després ens ho porteu, Sí, sí, vinga, va. Hola, avui farem una recepta que es tracta d'un caneló d'albocat farcit amb tartar de tonyina. Per fer aquesta recepta el que necessitem és la tonyina vermella, tenim tomàquet, ceba, els abocats, una mica de gingebre, llima, mostassa, soja i una mica de sèsam. I també farem una maionesa que portarà els ous naturals amb la soja i l'oli. Bé, el primer que farem serà tallar la tonyina. La tallarem molt petita. Aquesta tonyina és una tonyina vermella d'aquí, del Mediterrani. Bé, ara ja tenim la tonyina tallada. El que farem també és barrejar-li la ceba, que l'hem picat ben petita, el tomàquet, que l'hem escaldat, l'hem pelat i l'hem tallat petit també, i li anem ficant la mostassa, el gingebre i el sèsam. El gingebre ens dona un aroma molt refrescant. És un producte asiàtic que ens va molt bé per aquesta recepta, que ens dona la frescor i un aroma diferent. Mostassa de gra. Aquí hem barrejat sèsam blanc i negre. I ara ens faltaria a ficar-hi la soja. Bé, ara ja tenim tallat el bocat i el que farem és preparar per fer el caneló. Estirarem una mica de paper film, anirem col·locant el bocat de manera que ens quedi encavalgat i així després, quan fem el caneló, se'ns veurà molt maco. Fiquem en el centre. Bé, ara el que farem serà anar plegant amb l'ajuda del fil i donant-li la forma d'un caneló. Bé, ho hem deixat reposar uns 10 minuts perquè agafi fred i ara ja el anem a tallar i a emplatar. Bé, ara el decorarem. Ficarem una mica de sal Maldon, que és una sal amb escates, el caviar de soja, ja veieu, són com unes perletes. Posarem la maionesa de soja, que l'hem posat amb un biberó, i unes flors per decorar. Aquestes flors són completament comestibles, ja són especials per poder menjar. Bé, i aquí tenim el caneló d'albocat farcit amb tartar de tonyina. Bon profit!
Podeu estar tranquils, eh? Nosaltres ara no ens posarem a fer cap recepta. Nosaltres el que ens posarem ara és a mostrar quins són els productes que comencem a omplir la panera que regalem aquest cap de setmana al unmon.cat. Fas els honors d'explicar-nos el contingut de la panera que omplim aquí a Terrassa. No, tenim productes de qualitat, eh? Que de qualitat? Això que ho sàpiguen els telespectadors. Mira, tenim la mongeta del ganxet, tenim el cigró menut, tenim l'oli verge extra d'Ullastrell. No perquè sigui d'Ullastrell, ho remarco, però és que... No, és que és veritat. Mira, el vermut, casualment, és d'Ullastrell, també. També casualitat, eh? I tenim mistela, que també és d'Ullastrell. Són coses que passen. Sí, no? Sí, són coses que passen. És el bo, neix a Ullastrell. Ho hem de portar aquí, ho hem de portar aquí. Per això vaig anar allà, eh? Però aquesta panera per qui serà? Per tu? No, serà per la persona que respongui de manera més original la pregunta que hem formulat al llarg del programa. Recordeu, a qui us agradaria espiar i, sobretot, molt important, per què? Per què? Expliqueu-nos-ho. No, tranquils, si no passa res, ens ho envieu i fins i tot us podeu emportar un regal. El Pere Puig, per què? Per què? Roberto, per què? Per què espiaria segons qui? Doncs, home, perquè veuríem coses que normalment no veuríem. Però vosaltres mulleu-vos, que el que ens faci més gràcia és la persona que s'ho emportarà. Per exemple, respostes com la que ens ha explicat l'Uri. L'Uri ens ha dit una cosa que ja és més filosòfica, crec, no? Sí, jo crec que ha anat més a ser introspectiu. Deia que li agradaria espiar-se a si mateix. A si mateix. A si mateix. Una mica com que vol anar-se a buscar a si mateix, marxa, i ell s'espiaria per trobar-se a si mateix. Sí, sí, sí. Molt bé, doncs recordeu, respostes de tot tipus, de tota mena, però argumenteu-nos-les, que llavors així ens agradarà més. Per què, no? Sí, perquè la gent després pot a casa... Però que no posin per què, han de posar el per què. No, per què. El per què no cal que ho posin, que posin el per què. Que, per cert, mira, parlant d'això d'espiar, jo crec que el Raimon avui ha espiat una cosa tremenda. És veritat. Mira que has pogut triar entre el gegant i la geganta i t'has ficat a sota de les faldilles de la geganta. A l'interior. Jo no ho he triat, de debò. No ho he triat jo, m'ha estat la proposta inicial. Els havia de dir, no? Una oferta com aquesta. No t'ha costat pas. No, no, no. I molta calor ha passat a dintre, eh? Sí, sí, sí. Ho deixo aquí. Molt bé, nosaltres hem d'acomiadar aquí el programa. Moltes gràcies, com sempre, per estar amb nosaltres. Moltes gràcies, Oriol Carreras. Moltes gràcies, Raimon Sastre. Ai, per un moment he estat a punt d'aquí de ficar la pota. I a tots els companys de Canal Terrassa per haver estat aquí amb nosaltres al Món.cat. Un plaer, un plaer, sense dubte. I des de casa, ja sabeu, demà ens tornem a veure aquí, a l'unmon.cat. Ens veiem, el millor dels mons, a l'unmon.cat. Fins demà. Aquest cap de setmana, l'unmon.cat se'n va fins a Roses, però, clar, sense moure'ns del Baix Llobregat, eh? Així és, i és que antigament Sant Feliu de Llobregat es coneixia com Roses de Llobregat. I jo crec, Ariadna, que no cal que els hi diguem per què. De fet, aquí, en aquest municipi, el mes de maig és sinònim d'espectacle primaveral, amb l'Exposició Nacional de Roses, que té una trajectòria de més de 80 anys d'història. I diuen que el nom no fa la cosa, però aquest cap de setmana la primavera té nom propi, concretament aquest diumenge, a l'unmon.cat. Us ho diu l'Adriana. I l'Ariadna. Merci per la rosa. Bueno, ja està, ja ho tenim, això, avui. Per cert, ara que deies Adriana i que jo matitzava, Ariadna, tu creus que el Pere es confondrà molt, aquest programa? Doncs a mi m'agradaria que no es confongués, perquè és canviar una lletra. No, és que de fet jo no li veig tanta complicació, no? Ja li escriurem i li direm. Perfecte. De la Independència patrocina aquest espai. Va, nena, que porto la bordura d'or! Per qualitat, per proximitat, per servei. Que em surti ben tendre, eh? Tranquil·la, que és de Girona i et sortirà molt bona. Per confiança. Tene, de Borrullo i Barro de Blanes. Per tu i pels teus. Esclar que t'agradarà, és ecològic. Posa bacallança en faina amb una miqueta de sucar. Vinga, guapa. Vine al mercat. Mercat de la Independència. Compra'm el cor.